Bon dia. Sí, molt bé, moltes gràcies. Bé, em toca a mi mateixa presentar-me. Mirem de fer-ho tan bé com pugui. Jo sóc historiadora i arqueòloga i m'he especialitzat en l'estudi del mas, que quan surt a nivell doncs, històric, segle XI, en aquell moment en diem mas encara, i també sóc arqueòloga i, per tant, també he excavat masos del segle XI, XII, XIII, i això, bé, després, a partir del XIV, com que sóc historiadora i sóc de l'època medieval, sé estudiar els documents en llatí i els inventaris, i, per tant, llavors, a partir del XIV i XV, doncs, per estudiar l'edifici, tenim els inventaris que ens ajuden molt. I ara ja porto un seguit d'estudi des de l'11 fins al 18 i ara estic mirant el 19. Per tant, he fet una mica doncs, l'evolució de l'estudi del mas, de la masia, des de que es forma el segle XI fins al 19. Això és una mica, a veure si hi ha temps de tot. M'agradaria que em controlessi una mica per saber per on vaig, perquè quan parles no te'n dones compte i a lo millor t'allargues més del compte. La meva intervenció l'he feta en dues parts, una part que és a veure quina és la situació d'aquest estudi de la masia actual o com venim, el temps que fa que ho estem fent, i finalment el que jo crec que pot estar bé que la gent necessitem conèixer aquesta masia que es forma en l'11, com es va formant, com l'anem coneixent, perquè bé, jo penso que o almenys és el que ens hem trobat, que hi ha hagut una mica de menyspreu o no s'ha valorat prou el mas, aquestes dues coses que vull ensenyar, i sempre s'ha pensat que bé, això doncs, ja es construï així, és una forma ancestral, etc. I en canvi no és així. Vull dir, quan t'hi poses i l'analitzes detingudament, te'n dones compte que va canviant i això és el que ara us vull ensenyar. Bé, doncs fent aquesta presentació, veiem si me'n surto. Molt bé. L'estudi de la masia, clar, com que abans tenim aquesta exposició, no? Doncs hem de recordar que es va començar el 23 amb el Patxot, que bueno, el Patxot és qui va finançar, o tenia la intenció, perquè ara parlant amb aquest tema, però sembla que tenia bastant interès en que es tirés molt endavant, hi havia bastant equip d'arquitectes per fer-ho, però una per esto o l'altra per l'altra, doncs sembla que no es va... És a dir, es va fer un recull de les fotografies, etc. Ara s'ha descobert documentació. És a dir, hi ha un fons molt important, però en canvi no es va fer l'estudi posterior. Això és el que a mi se m'ha explicat ara no fa massa. Bé, sabem que això estava... Ara hem de dir estava, perquè fa molt poc que això s'està canviant al Centre Excursionista de Catalunya, tothom ja ho sap. Per tant, estava al Centre Excursionista de Catalunya i a veure què passa. En aquests dies sembla que s'està parlant d'aquest tema. Bé, i el Josep Tanés, que tot ho coneixeu. Per tant, això l'any 29 es pot dir que és quan comença. A partir d'aquí, jo he mirat això de dir què passa. Es continua treballant, es continuen fent llibres sobre la masia a partir d'aquest moment, que com dic, hi ha aquest boom i tal. Bé, per exemple, el del Griera, que és de l'any 74, que és un diccionari... Ah, no, del 33, que es va reeditar, jo el tinc, vull dir, encara és molt durs, perquè allà surten paraules antigues, dibuixos, etc. Vull dir, en Camps i Arbós, aquests he posat com a clàssics, no? L'últim, en Lluís Bonet, aquest és molt bo, vull dir, jo estic parlant de mi, de la meva opinió, després com que podrem tenir un debat, cadascú hi podrà afegir o podrà contradir o el que sigui, no? Però aquest, ara aquí, hi ha un noi que ens presentarà justament un treball, perquè vam coincidir doncs, que eren dos llibres bons, amb bons dibuixos, amb bones plantes, etc. I bueno, doncs l'he posat en aquest. Molt bé. A l'any 81 surt un... Sí, el 81 surt un, la revista aquesta, d'Ostre Construcció de la Ciutat, que era dirigida per Salvador Tarragó, se li va donar un monogràfic sobre la masia. Buscant-ho, que estava escrit en castellà, no? Diu, bé, l'interès que tenim per fer aquest monogràfic, a part doncs, de tornar a donar valor
perquè sembla que en Jeroni Moner doncs, tenia també un fons de plantes, etc. Deia, volem sobrepassar només aquest àmbit de la part de Girona o de la zona que estudiava Moner, sinó que ho voldríem ampliar. Llavors el que fa gràcia, diu, perquè en el fons el que volem és fer un col·loqui sobre la masia tractant els temes geogràfics, econòmics, és a dir, aquesta idea que sense saber-ho nosaltres ho hem fet, doncs ja es volia fer en aquella època. Això vol dir que no parem de dir que entenem que la masia, tots els elements que l'envolten, que formen part, el paisatge, tot s'interrelaciona i tot afecta. D'acord? Però no es va fer. Es va dir que es faria, que volíem fer-ho, però no es va fer. A nivell acadèmic, i ara aquí, com que ja sé que n'hi ha uns quants, doncs a veure què dieu. Bé, el senyor Montagnola, que forma part del grup de la secció d'Història Rural, durant molts anys, bueno, ara s'ha jubilat, per tant ha tingut temps per fer-ho, ha fet un recull de treballs que devia fer amb els seus alumnes, doncs com ell deia, d'estudis de pobles, d'estudis d'aixecaments, etc. Això un dia m'ho va comentar i que està doncs, recollit a l'Arxiu Nacional, però no és públic. D'acord? O sigui que algun dia que ho puguem, doncs sabem que allà hi ha un fons important. Aquí vull fer una... perquè el Santiago Canosa, que és amb qui el tractava, el conec i havíem estat treballant, pel fet que ell, el tema del Collsacabra, doncs allà sí que té un conjunt important, vaja, jo crec important, el Collsacabra i el Montseny, que amb els seus alumnes havien fet aixecaments, i amb ell hem treballat, és a dir, jo tinc algun treball seu amb alumnes, que he parlat amb els alumnes i em deixen consultar, etc. I per tant, després ho va seguir en Joan Serra i ara tenim, pues se me n'ha anat, perquè em tenia preguntat, com que al final ho he repassat, em sap molt de greu, perquè ho tenia la Sònia Loeva, que està aquí, que és l'encarregada ara, la que continua amb aquest taller de patrimoni. Això és el que passa quan el dematí amb nervis ho vols repassar i al final, bueno. Què està passant? Com que he dit que jo soc arqueòloga, què està passant amb el tema de l'arqueologia? Bé, doncs que no, la gent no li interessa excavar masos. No li interessa excavar masos. Jo, quan vaig començar, fa anys, no? S'entenia excavar un mas com perquè comencessis a saber. Després ja excavaràs una cosa més important, excavaràs un poblat, o ja excavaràs un monestir, o ja excavaràs un castell. Però el mas en si mateix, bueno, a veure, és que aquesta construcció, com us dic, sempre s'ha fet igual, vull dir, no té un interès per ell mateix, no? Segur que vosaltres coneixeu la Catalunya Romànica. Bé, em sembla que el que hi ha allà apuntat, encara que no us digui, són els meus. Hi ha un volum que al final de tot hi ha com un apèndix, que hi ha plantes de masos excavats i són els meus. No crec que n'hi hagi cap més, penso jo, A lo millor s'han fet més actualitzacions, com ara he dit, aquí ho podem repassar-ho i si algú sap més coses, doncs ho celebrarem. En aquest volum del gòtic, que això ja és del 2003, el que va fer l'article, que és Josep Maria Viola, que és un arqueòleg, va dir el mateix, vull dir, no hi ha un interès, no hi ha un projecte que sigui excavar masos, només hi ha el de l'assumpte, des de la universitat. Ell deia que estava fent el curs de cabra, perquè és com que vaig començar, però bueno, en aquests moments ja és a Catalunya, he excavat a Súria, he excavat al Berguedà, etc. És a dir, anar a mirar models per excavar d'aquests masos. L'àmbit d'arquitectura és el Jeroni Moner, que diu el mateix, amb aquest mateix volum, amb el seu... Ah, oi, és aquí que t'hi ha posat, Sònia? Està aquí. Vale, ja ho sabia, que no l'havia tret. Vale. Doncs diu el mateix, ha trigat molts anys abans que la història de la masia entri a formar part de l'arquitectura catalana. Tenim llibres, jo bueno, els hi he posat per reconeixement, en Jeroni Moner, en Joan Curós, que sabem que són els que s'hi han dedicat més, no? Però bueno, després ells en aquest moment no ho han publicat, sabem que hi ha doncs, fons de masos, d'aixecament de masos, a veure si algun dia doncs, ens hi podem posar tots plegats. No? I bueno, finalment, doncs, Reavimet també té. L'any aquest, el 99,
es va celebrar un col·loqui, o sigui, si un, com allí, no sé quin dia era, que deia, cada 1000 anys fem un congrés, doncs cada 20 anys o cada 30 sembla que desperta l'interès per fer alguna cosa sobre, es va fer el col·loqui, aquest es va fer el CSIC, i vam anar molts, vull dir, allà ens vam conèixer molts, que també moltes vegades aquest és un interès per això, però tampoc ha tingut continuïtat. Allà també va haver-hi excavacions, etcètera, etcètera. Què està passant a nivell espanyol? Bueno, aquí vindrà avui, que no sé si ha arribat, el Miguel del Rey, que és de València, ell té tot un llibre, com a mínim, potser està fent el mateix que estan fent els professors aquí, però ell ho ha publicat. I llavors aquest el podem utilitzar, el coneixem i ens agrada perquè està molt ben fet, hi ha un treball important. Jo he participat des de quasi bé al principi amb els congressos aquest Nacional d'Història de la Construcció. Jo vaig ser molt ben rebuda quan hi vaig anar perquè era quasi bé l'única arqueòloga, no? Però jo l'he agafat per demostrar a veure quin interès hi ha a nivell espanyol, no sobre la Masia sinó sobre la seva pròpia casa de cada zona d'Espanya, no? I evidentment doncs, que sí, el mateix que podem tenir aquí interès, alguns, allà també n'hi ha. No? I doncs aquest any, que jo com vaig fer aquesta presentació meva, doncs va ser molt ben rebuda, perquè vaig fer tota l'evolució, llavors, esclar, anàvem comparant, vam parlar amb un de Canàries, que com veieu, esclar, a raïs de la conquista, és a dir, a partir de que ja són els espanyols, podríem dir, no? I, bueno, o, per exemple, el País Basc també tenen aquest llibre que és igual d'important com el que hem dit abans del Maresme. És a dir, són treballs molt ben fets, que a més els compares i tenen la mateixa filosofia que nosaltres, tenen en compte això per tenir l'espai, si la geografia, si l'economia. Què ha anat passant en altres anys, com us dic, que l'he agafat com a model per veure quin desenvolupament o quina incidència té el tema aquest de la Masia en aquests congressos. L'any 2000 vaig coincidir amb aquesta noia, que de fet aquí ja he vist que s'ha parlat molt d'Itàlia, doncs sembla que Itàlia, almenys en aquell moment, li donava molta importància a la seva Masia, a la seva casa de camp. I aquesta noia estava treballant en un projecte, ella presentava la seva casa concreta, devia ser doncs, també de fi de carrera, alguna cosa, i deien doncs, que en tenien molts, que tenien un treball molt, molt valós a nivell d'Itàlia i que s'estava fent des de Roma en aquell moment. Llavors, aquí, el de l'11, de l'any 11, en tenim un altre de Romania. Què vol dir? Que no n'hi ha masses, tampoc. A nivell d'arqueologia també hi ha el congrés de la CRAM que es diu i costa molt de trobar-ne algun. Jo sabia que s'estava excavant un que era de l'Ivan Salvador perquè era molt interessant, perquè estava excavant unes balmes al Penedès que eren molt semblants a les que havia excavat jo i bueno, aquest el vaig trobar publicat el 2010, però bueno, tornant a parlar amb ells diuen, pues no sé si aquest any o en aquest congrés hi haurà algun mas que sortien al congrés, no? Per tant, en cas es fa perquè se'l troben i s'ha de fer o perquè se'ls dona un encàrrec, però allò de dir, bueno, tinc un interès i vaig estudiar els masos a veure si el troba del segle XI, del XIII, doncs per ara no hi és aquest interès, no? A nivell europeu, el 2005 també tenim aquest col·loqui que també agafa totes les èpoques, és a dir, és molt interessant. Llavors aquí ja és una experiència personal, allò, quan fas viatges no, per Europa, i anant a Alemanya, és que a Alemanya ho tenen molt maco, és a dir, tenen, no em feu dir els noms perquè no els sabré dir, però a la part baixa de la Selva Negra tenen tot un parc grandiós, amb totes les, és a dir, si nosaltres aquí estem dient que les masies són diferents depèn de la zona, i a més a més depèn, i veus per què, allà també. I és claríssim, la zona de més al nord doncs tenen el graner molt, molt gran perquè fa de càmera d'aire, etc. I tenen amb totes les zones allà doncs, posades, si pots veure, comparades entre setins. És a dir, estan fetes a escala humana, o humana real, vull dir això, a escala real. No? Ara em sembla que aquí us he posat algunes fotos. Es veu bé, no? Això veieu que és un d'alguns exemples, aquí reconstrueixen, jo no sé si es veu prou bé, es reconstrueix la part interior i allò doncs, és la part superior, aquesta és la d'Alemanya, i aquí és a Sèrbia, que també reconstrueixen, home, no sé si aquí poguéssim,
Ja estem? Sí? Molt bé. Doncs ara vaig ràpid per em dius això que us estava dient, que crec que és molt important que coneguem i donem valor a la forma constructiva del mas. Perquè al segle XI, si comparem la forma constructiva del romànic amb la del mas, s'hi sembla moltíssim. A mi em va agradar, bueno, això és el lloc geogràfic d'un mas del segle XI, que el veieu, molt que s'acosta a la muntanya, i aquest, que em va agradar molt fa anys que el vaig passar en un lloc d'aquests, i quan va acabar, allà no es va gosar dir-m'ho, però quan va acabar va venir un paleta i em diu, això està fet perfecte, no trobaries ara un paleta que sabés construir una paret com aquesta, tan lineal, amb les cantonades tan ben fetes, i això doncs és un mas del segle XI. Segurament, i això és romànic, segurament que ells, coneixen la forma de l'època, doncs llavors l'adapten, no? Bueno, en el 12, quines diferències? Bueno, aquí ja dic que ara seria molt llarg, però esclar, això ja és qüestió doncs, històrica, no? Perquè en el 12 doncs, les masos se'n van a la plana, es tornen cerealícoles, i per tant trobem coses que es van introduint en el mas, com és el forn, el graner, etc. No? El típic, no hi ha canvis en la forma constructiva, que ja ho sabem, en el segon romànic no hi ha canvis constructius, hi ha carreus. Aquí un mas, que això és un mas fortificat, que m'agradarà per si hi ha el Palaí, etc., el grup, perquè és exacte el que ells presenten del seu. Després en podem comentar. És a dir, és un mas fortificat amb espitlleres, que aquest el vam estar excavant i no s'ha acabat d'excavar. Bé, al segle XIII veiem el creixement i el XIII i el XIV el gòtic, i és claríssim el gòtic, amb espais amplis, perquè també ho poden fer per la qüestió tècnica, perquè doncs, hi haurà la calç, hi haurà les teules, etc., que s'expandeix, que tothom ho pot utilitzar, per tant no farà falta que hi hagin les parets tan gruixudes, i a partir de llavors doncs, tenim uns espais amplis, que ve el gòtic, que també l'obertura ideològica, etc. No? Aquí en tenim un tomàs excavat, que com veieu és bastant diferent de l'anterior. Vull dir que hi ha espais no molt grans, però sí que són més grans que l'altre. Aquí tindríem l'evolució de l'11, etc. Faig ràpid, no? Perquè primer s'apoyen amb una pedra, finalment construeixen a dalt, finalment hi posen els balcons, etc. Mas del segle XV, mas de dos cossos, mas de dues plantes. Aquí hem tingut una evolució important. Ja estem parlant del 15, vull dir, ja ha passat 4 segles, no? 16, la recuperació. Aquí tindrem la típica sala, que tant se'n parla, no? És a dir, la sala comença potser a finals del 15, que és una mostra de situació de benestar econòmica, que és la sala és un edifici, no és un espai simbòlic molt gran, que és el que ocupa el mig de la casa. Per tant, la casa primer és de dos cossos, com us he explicat abans, i en el 16, quan a finals del 16, quan ja hi ha hagut la millora econòmica per tothom, no només per un, sinó per tothom, es generalitza la sala, llavors és quan es construeix la típica model de la masia catalana de tres cossos i tres pisos, amb el graner dalt. Això és el general. A partir d'aquí el que és interessant és anar veient què passa en cada zona, perquè això a nivell d'excavació es veu, al baix excaves un celler i a l'Empordà un cortal. I això és molt maco de veure aquestes diferències que estaria bé. Això, com us deia, la sala, i veieu aquest, doncs és una d'aquestes plantes que he utilitzat del patrimoni, que això vol dir que hem de treballar junts. Oi? Uns porten unes idees, uns coneixements, els altres porten les altres. I l'últim, ja faig l'últim del segle XVII i XVIII, que és interessantíssim el XVIII de veure aquests canvis. És a dir, el XVIII hi ha una millora econòmica i això és un inventari, com us deia, que jo treballo inventaris, fixeu-se, per veure aquesta millora econòmica. Menjador, el graner vell, el graner nou, un altre graner, la cambra dels amos, de les minyones. És a dir, que el mas és un document històric. I acabaria dient doncs, que, com ara, que estem, bueno, això el 18, com que la masia ja estava feta en el 16, ja no se la modifica, se li afegeixen cossos. Que és el típic aquest. El 18 és boníssim, el dels incendats, que per donar-se de pisto tots tenen la seva capelleta, i llavors per justificar que construeixen la capelleta és que tots hem d'anar a missa i no podem tancar la casa.
És que fa gràcia, no? Perquè ho justifiquen dient som molt religiosos i hem d'anar, hem de complir, però no podem deixar la minyona, que segur que li deixaven, però no podem deixar la minyona. Per tant, millor que fem la capelleta a casa i així sí podem anar-hi tots, no? I això ho deixen per escrit, per justificar. Bé, doncs ja m'estan dient que m'estic passant bastant, perquè ja ha arribat el 18 i com que després ja tindrem doncs, debat, doncs ja en podrem parlar de tot. Ara començarem a fer les comunicacions. Jo ara pujo i aniré cridant a les persones tal com està. El debat, n'hi haurà molt avui de debat, perquè primer tenim el debat aquí, després tenim la taula rodona, o sigui que tindrem molt de temps per parlar-ne de tot. La Masia de Can Iglesias, noves aportacions sobre el passat agrícola de Sant Martí de Provençals. Hola, bon dia. Les restes de la Masia Can Iglesias es van documentar durant el seguiment arqueològic de les obres de la línia alta velocitat de l'AVE a la ciutat de Barcelona, concretament al districte de Sant Martí de Provençals. La nostra actuació estava subordinada als moviments de terra produïts durant l'obra, treballs en què es van localitzar les primeres evidències estructurals. Bé, amb l'excavació extensiva es va definir una àrea positiva de 584 metres que no correspon amb la superfície total de l'edifici estudiat. Per incompatibilitat amb el projecte constructiu es va procedir, una vegada esgotada l'estratigrafia i restar les estructures exhaustivament documentades, es va procedir a l'eliminació d'aquestes, l'eliminació definitiva, mitjançant el permís del Servei d'Arqueologia per la Paleontologia de la Generalitat de Catalunya. Les restes documentades es van identificar amb la Masia Can Iglesias en base al plànol de 1836 de Tomàs Soler i Ferrer. En aquest plànol es feia una referència, una relació dels terrenys de cultiu regats per les aigües del rec Comtal, els terrenys de cultiu de Sant Martí de Provençals, així com també d'una relació als propietaris d'aquests terrenys. La superposició de les restes, de l'aixecament planimètric de les restes excavades amb el plànol va correspondre, grosso modo, amb la propietat d'Andrés i Francisco Iglesias. Bé, tot i que el plànol es pot veure com bona part de les masies del terme s'ubicaven al voltant de l'església Sant Martí, en canvi la masia de Can Iglesias estava situada lluny d'aquest petit nucli, a pocs metres del rec Comtal i a pocs metres de la Riera d'Horta. Del rec Comtal rebia les aigües destinades a regar els terrenys de cultiu, ja que la Riera d'Horta es caracteritzava per un règim hidrològic irregular. Cal destacar, però, l'ús de la Riera d'Horta com a punt de proveïment de matèries primeres per a construir l'edifici, bàsicament de pedra i de sorra. També cal destacar que la masia es construeix en un terreny tou format per dipòsits al·luvials i per aquest motiu els diferents projectes constructius van haver d'optar diferents solucions per tal de salvar aquest inconvenient. La part documentada, que com deia no correspon amb la superfície total de l'edifici estudiat, dibuixa una planta de 18 per 20 metres amb compartimentacions interiors. El sistema compositiu correspon al tipus consolidat, o sigui una planta rectangular dividida en tres naus i a la vegada subdividides en àmbits. En el cas de la Masia Can Iglesias, aquest sistema compositiu es duplica i es creen dos cossos d'igual morfologia però de diferent cronologia, de manera que el cos més modern es recolza al tancament oest, a la part posterior del cos més antic, mantenint l'orientació vers el sud-est i la perpendicularitat a la façana. A partir de les relacions estratigràfiques hem pogut diferenciar quatre fases constructives que corresponen a tres edificacions. Les tres primeres fases constructives s'emmarquen entre el segle XVI i XVIII i la darrera fase, datada del segle XIX, correspon a reformes puntuals. De la primera fase tan sols coneixem un àmbit de 4x3x4x8 metres de costat
Està definit per parets de pedra fetes amb pedra sense escairar lligada amb argila, parets de mig metre d'amplada i que descansen directament al terreny sense fonamentació. Descansen dintre una petita trinxera oberta al terreny però sense fonamentació. Cal destacar que la dilatada continuïtat, cal destacar que malgrat això i que la dilatada continuïtat funcional del mas amb les conseqüents ampliacions de l'edifici, les reformes dels espais interns, impedeix la lectura completa d'aquesta construcció inicial, però malgrat això hem pogut veure com la paret sud es perllonga més enllà de l'angle de l'habitació en sentit sud-est, de manera que creiem que possiblement tindria més d'un àmbit. Aquesta construcció inicial comptaria amb més d'un àmbit. I degut en base al tipus d'obra, o aquestes parets fetes amb argila, amb pedra sense escairar amb argila i sense fonamentació, també creien que possiblement, com a hipòtesis, doncs, que aquesta construcció inicial seria, i a més per la cronologia, seria d'una sola planta. Bé, a partir de la segona meitat del segle XVII es construí un nou edifici, un nou cos en sentit nord. Dibuixa una planta de 10 per 18 metres i es conserva a nivell de fonamentacions, tret del tancament nord i del tancament sud. Quant a la tècnica constructiva, destaca l'ús del morter de calç com aglutinant, així els fonaments estan construïts amb morter de calç mitjançant la tècnica de l'encofrat perdut, tot col·locant a la base, al fons de la rasa constructiva, una capa de còdols, de pedra sense treballar per refermar el terreny. Posteriorment van abocar el morter de calç i una vegada construïdes les fonamentacions, per damunt aixecaven les parets fetes amb carreuons de pedra local lligada amb morter, de les que només es conserven dues filades al tancament nord i al tancament sud, com deia al començament. Al segle XVIII es construirà un nou cos que, com deia abans, es recolzava la part posterior de l'edifici, o sigui, de la construcció precedent. Segueix l'ampliació el mateix sistema estructural, és a dir, una planta rectangular dividida en tres naus amb compartimentacions interiors. Es van combinar diferents sistemes de fonamentació, novament condicionats per la inestabilitat del terreny. La solució emprada per les parets fou l'assentament de les parets en fonaments fets amb morter de calç, només amb morter de calç, però que en algun punt, com es veu a l'imatge, assoleixen fins als 80 centímetres de fondària, o sigui, són fonamentacions potents. Un altre recurs es documenta l'habitació interpretada com a celler, com el celler de la masia. En aquesta habitació el que faran és, una vegada construïdes les quatre fonamentacions perimetrals, fer un rebaix al terreny, un rebaix per sanejar. Aquest rebaix es romplir posteriorment amb terra compactada, amb fer compactat. Damunt és col·locar una solera feta amb lloses de pedres i damunt d'aquestes el paviment de rajoles de l'habitació, aconseguint així una superfície òptima, una superfície sòlida que aguantés el pes de les botes. A partir del segle XIX, alguns àmbits seran successivament rehabilitats, bé per adaptar-los a noves formes de treball, per reformar elements deteriorats com a paviments, per construir nous dipòsits però amb nous materials, com en aquest cas, que és un dipòsit de formigó. I finalment cal destacar però que la masia Can Iglesias és testimoni del passat agrícola de Sant Martí de Provençals, a la vegada que ho és també del Pla de Barcelona. Destacar també que, tot i que al segle XIX el poble de Sant Martí de Provençals, per el seu caràcter agrícola amb la industrialització, alguns terrenys de cultiu varen seguir en explotació, com es veu a la imatge i com ho prova la demanda per part dels propietaris de nous canals de regadiu, de noves regadores,
i la construcció d'aquestes per part de la companyia de ferrocarrils de Madrid a Zaragoza i Alicante, de tot un seguit de regadores que també vam poder documentar durant la nostra actuació, que portaven l'aigua del rec Comtal fins als terrenys de cultiu de Sant Martí de Provençal, salvant la rasa, la trinxera del ferrocarril. Gràcies. Bueno, ara, gairebé són les 11, eh? Però farem la d'ell i llavors la de la Maria d'Alba Cortés. Ah, és aquí la Maria d'Alba? Ah, perfecte, ah, si ja fa dies que et veig. Molt bé, si no et sap creix, ho farem tornant de dinar, ai, d'esmorzar o de fer el cafè, ja se'm surti, em concentro. Molt bé, ara ens parlarà el Ramon Ripoll, que també és un expert, és un arquitecte també expert en la masia, que van fer un llibre que ara és molt conegut ja, amb els historiadors de Girona, amb la Rosa Congost, amb tot l'equip, també amb en Moner i amb el González, no? També va fer la part de restauració, que es diu Evolució, Arquitectura i Restauració. Aquest es va publicar el 2005. Ara ell el que ens fa és la vida quotidiana, l'espai i el mobiliari de les cases de pagès segons els inventaris notarials. Aquesta comunicació va sobre el tema que s'ha dit abans de la importància de la sala, però aquí hi ha una hipòtesi que a més de la sala hi ha altres espais que són arquitectònicament tan principals com la sala. Us ho llegiré per controlar el temps. Molts arquitectes defensem que l'arquitectura ha de tenir continguts més duradors que la simple funcionalitat. En aquests casos, la finalitat és aconseguir una complementarietat entre els valors arquitectònics i els valors funcionals per tal que la pèrdua dels usos d'un edifici no suposi l'anul·lació total del seu valor arquitectònic. Aquest equilibri entre arquitectura i funció, difícil d'assolir en l'arquitectura actual, el trobem en els edificis històrics com una característica natural de la majoria d'ells. Això és evident en les cases de pagès tradicionals. Uns edificis del passat que els seus valors arquitectònics no estan supeditats exclusivament a les funcions, ja que en el moment que moltes masies són abandonades i desapareixen les seves funcions originàries, no perden la seva importància arquitectònica. Són molts els autors que han parlat directament d'aquest tema, com l'Aldo Rossi, en Jeroni Moner, o bé indirectament, com en Pellicer o Joaquim Garriga. D'aquesta manera, coneixem, gràcies a múltiples estudis, l'existència d'aquesta complementarietat entre arquitectura i funció. Però el que realment desconeixem és el grau d'autonomia que tenen cada un d'aquests dos conceptes. Per això és interessant que ens preguntem fins a quin punt estan supeditats els espais que configuren la masia a les seves funcions. Un dels documents que ens apropen a la relació entre arquitectura i funció són els inventaris notarials. En aquests documents hi trobem el nom original dels espais i la descripció precisa d'objectes, eines, animals, roba, joies. Una informació descrita minuciosament, però que l'hem d'interpretar amb precaució, ja que correspon a una relació d'objectes que troba el notari en el moment exacte de fer l'inventari. També hem de recordar les limitacions d'aquest treball que ara us presentem, degut al restringit nombre de documents analitzats, en aquest cas són 10 inventaris. A la reduïda zona d'estudi, que són les comarques de Girona i la Selva, en aquest cas el Gironès i la Selva, i el curt període històric analitzat, que és la segona meitat del segle XVIII. Malgrat aquestes peculiaritats, hem de valorar com a importants aquesta informació notarial per conèixer directament aspectes de la vida familiar pagesa de l'època.
les descripcions dels camps de conreu, la seva capacitat de sembradura, les eines dels camps situats a les eres i els porxos, els animals de les corts i la resta d'elements de cada un dels espais interiors de la masia, ens donen una imatge austera, funcional, realista i autosuficient dels masos catalans del segle XVIII. També podem observar que el que realitza els inventaris notarials escriu sempre des de dins de la casa, descrivint a vegades de manera complementària els elements de fora. El primer que descriu és el nom de cada un dels àmbits que creen un ambient. Per això, la majoria d'inventaris comencen per l'entrada, la cuina i el celler. Igualment és interessant comprovar que tot el que descriu el podem qualificar com elements necessaris per a l'organització de la casa. A través d'aquestes descripcions podem deduir accions formades per les costums i pels hàbits. També està clar els elements familiars comuns i els més privats. Això comporta que cada element el trobem perfectament localitzat, segons el seu nivell de possessió. Si va definint què és possessió, què és privat, què és interessant, però aquí no ens allarguem perquè no ve el cas. L'anàlisi d'aquestes descripcions també podem deduir el nivell d'habitabilitat fins al mínim detall, etc. El mètode de treball que proposem és relacionar els conceptes anteriorment esmentats a partir de l'estudi del contingut d'aquests inventaris, formades per 151 espais o habitacions o elements espaials i 2.567 elements interiors. Hem ordenat els masos segons el nombre d'espais, que van des de 5 àmbits fins a 34. El primer és el Mas Seguer de Riudellots i el de 34 és el Mas Gaseres de Girona. A la vegada, aquests espais els hem agrupat d'acord als següents conceptes: de sala, entrada, terrat, porxo i era. I aquests 5 elements són els que hauríem de conservar, sobretot en totes les masies, són tan importants com la sala per la seva multifuncionalitat i per la seva riquesa arquitectònica. Mentre que la resta, com són els quartos, la cuina, el graner, el celler, el menjader, el menjador, la cort i altres, tenen una gran supeditació a les funcions, que varien segons els períodes. La cuina pot passar a ser habitació o una habitació pot fer d'altres àmbits, com moltes vegades els trobem. Tots ells formen els espais més comuns dels masos estudiats. Per altra banda, els elements que hi trobem en aquests espais els agrupem en mobles, objectes, eines i animals. En aquesta classificació hem deixat fora els elements formats per vestits, la roba de la casa i les joies. Finalment, hem de puntualitzar que l'estudi el realitzem des de dos punts de vista, que són l'anàlisi dels espais, que predominen els valors arquitectònics, i l'anàlisi dels espais, barreja dels valors arquitectònics i de criteris funcionals. A partir d'aquí, fem les classificacions corresponents en cada un dels masos que tenim des de les 5 habitacions del dalt fins al número 10, que té 34. I ho dividim en mobles, objectes i eines. I cada una de les estances que veiem a dalt. Això el mateix fem, ens dona molta informació sobre l'estat de cada un d'aquests objectes. I sempre ens escriuen si és bo, si és usat o si és dolent. Aquí també deduïm podem deduir molts aspectes sobre el temps. Per acabar, el resultat ens dona, aquí és un resum, el predomini dels valors arquitectònics en el que això es descriu, sobretot pel tipus d'objectes. No hi ha objectes relacionats amb un sol ús, sinó amb múltiples usos. I aquí tenim la primera fila de l'esquerra, que és el predomini dels valors arquitectònics. Són espais, al ser multifuncionals i al ser fonamentals de totes les masies, el que hem de buscar quins valors tenen, i trobem que són valors arquitectònics. També seria àmplia d'esmenar i d'ampliar, però no ve el cas. Per tant, són de moltes funcions indefinides. Aquí hi ha la sala, que tot ja està acceptat, però també hi podríem, la hipòtesi, afegir-hi l'entrada, el terrat, el porxo i també hi hauria l'aire. Això ens dona
unes conclusions molt determinades a l'hora de rehabilitar, restaurar o reconstruir. Hi hauria un altre paquet, que és la barreja de valors arquitectònics i funcionals. Aquí hi ha un equilibri entre funció i arquitectura. Normalment cada espai té una funció gairebé sola, única. I això ho trobem en cada un dels objectes que aquí estan relacionats. I per tant hi trobem el quarto, la cuina, el graner, el celler, menjador, cort, etc. Això ens vol dir que els espais de l'esquerra no estan lligats a la funció, no estan supeditats a ella. Per tant, tenen valor arquitectònic en si. Mentre que el segon és un concepte més actual, que la funció és el que dona l'espai. Si comentéssim el primer de l'esquerra, són els espais que dominen els valors arquitectònics, en aquest apartat volem demostrar que els quatre espais de la masia tradicional que predominen els valors arquitectònics per sobre dels criteris funcionals són els que hem descrit anteriorment. Una característica que la justifiquen sobretot per la manca d'una funció principal, que és l'ambigüitat d'usos, i sobretot per la seva característica de centralitat, que és l'identitat espacial. Per tant, la seva existència no està justificada per una funció concreta i indispensable, sinó més aviat per una raó més general i cultural. Remarca aquest caràcter cultural arquitectònic d'aquests espais, les seves obertures, que són les més importants de la masia, com és la porta d'entrada, el finestral de la sala, els badius del terrat, la gran obertura frontal del porxo, etc. També sovint els valors de la proporció, relacions entre amplada, llargada i fins i tot alçada, això ho hem trobat en les sales. La ventilació i vistes a l'exterior, màxima relació amb l'exterior en tots ells, etc. Un seguit de valors arquitectònics que permeten alliberar la relació directa entre les característiques espacials i intemporals amb les funcions temporals. Uns usos sotmesos a canvis que en aquest cas no influeixen ni pertorben l'equilibri arquitectònic d'aquests espais. Són àmbits que acaben creant un concepte d'espai més mental que físic, que concreten un tipus d'arquitectura definida conceptualment en aquests espais principals. Si això mateix ho fem, una descripció molt genèrica, en els espais de barreja de valors arquitectònics i funcionals, hi trobem la resta d'espais de la casa de pagès definits a parts iguals pels valors arquitectònics i pels criteris funcionals. Aquests espais són el quarto, la cuina, el graner, el celler, el menjador, la cort i altres. Per tant, la seva existència està justificada per l'equilibri entre aquests dos valors estàtics, especials, i les accions dinàmiques funcionals. Els valors arquitectònics permanents estan concretats per uns espais ben definits. Els criteris funcionals permeten la realització d'accions també ben precises. En tots ells, l'espai i la funció estan directament relacionats i harmonitzats, etc. I així iríem descrivint. Com a conclusions, podríem dir-ne quatre. La primera, la importància en les cases de pagès tradicionals de l'equilibri entre els espais de valors especials arquitectònics i els espais amb criteris simplement funcionals vitals. Segona, una característica d'equilibri que s'ha anat desfigurant recentment pel progrés ràpid i consumista fonamentat en la revalorització exagerada del simple funcionalisme arquitectònic. Tercer, l'anàlisi dels valors especials comentats anteriorment ens demostra que s'ha de continuar mantenint els espais arquitectònics més importants de la masia, per si mateixos, com és la sala, i l'hauríem d'ampliar a l'entrada, el terrat, el porxo i l'era. I quarta, una relació de valors arquitectònics de la masia tradicional que és la base de la teoria dels tipus arquitectònics, que aquest aspecte s'hauria de deixar per una propera comunicació. Tornem a reprendre les comunicacions i comencem amb el que havíem deixat abans sense fer.
de la Maria de Lava Cortés, que el tema és el mateix que el del Ramon, però aquesta vegada és el Berguedà. O sigui, que el títol és L'espai domèstic rural al Berguedà, aproximació a l'evolució històrica de l'organització de l'espai. I ella és la Maria de Lava Cortés i Elia. 10 minuts, molt bé. Ah, disculpi. És el meu treball, o és el que estic treballant a la tesi doctoral. Aquí faig una pinzellada molt ràpida de la feina que estic fent. Em vaig proposar doncs, fer un estudi de l'espai domèstic a una comarca, al Berguedà, i aquest estudi doncs, m'ha comportat no únicament analitzar i estudiar l'espai domèstic, sinó... Aviam. Estic igual que tothom amb aquest aparato. Sinó, em comporta també doncs, veure una mica com és l'estructura general de les cases per fora, no només per dintre, però també m'ha portat doncs, a analitzar i a estudiar altres elements com són elements immobles relacionats amb aquests espais i sobretot els elements mobles. L'estudi aquest que porto a terme va iniciar precisament estudiant mobles, era el meu objectiu principal. I els mobles em van portar doncs, a veure que la ubicació dintre de les cases de pagès és molt específica i que aquests mobles estan relacionats no només amb uns espais, sinó amb uns elements immobles que es troben en aquests espais i que també eren molt interessants. Molt interessants. Jo sóc arqueòloga, la metodologia que utilitzo és bàsicament arqueològica, però d'arqueologia de cota zero en amunt no he fet excavacions i la meva intenció no és fer excavacions, sinó estudiar el mas a partir del que em parla la mateixa casa. He estudiat 144 masies de tota la comarca, he fet aproximadament unes 3.000 fotografies tant d'exterior com d'elements interiors per fer aquest estudi i he fet doncs, la documentació, fent recerca també documental d'aquestes cases. Una altra font històrica que m'ha ajudat molt però que no ha sigut la font bàsica són la documentació, els documents, aquests inventaris que es troben a moltes cases, capítols matrimonials, testaments, que em faciliten informació, moltes vegades no de la mateixa casa que he estudiat, però que sí per paral·lels, em faciliten informació d'elements que estic veient i que he trobat en aquest treball de camp. D'altra banda, també he utilitzat doncs, la font iconogràfica actual, molta fotografia, malauradament l'estudi de la masia catalana al Berguedà va fer molt poca cosa i hi ha poques fotografies al Centre Excursionista de Catalunya d'aquesta zona, però sí que hi ha arxius privats que tenen fotografies tant d'interiors com d'exteriors de les cases. I una altra font que ha sigut molt interessant, sobretot per la part documental dels mobles, han estat exvots i pintures, algunes dels segles XVII i XVIII, que han facilitat doncs, aquesta informació sobre aquest mobiliari que encara s'ha pogut observar. I la font oral, que és la menys utilitzada, però el que sí que m'ha donat és informació d'usos d'elements que possiblement hagin variat molt poc al llarg del temps i de persones que encara utilitzen doncs, el foc de la mateixa manera o els fogons de la mateixa manera. Intento anar ràpida. El perquè del territori, bé, perquè jo hi soc allà, visc allà, i després per un fet molt curiós, perquè el Berguedà té dues zones molt ben diferenciades, una zona d'alta muntanya, en què l'economia ha estat bàsicament ramadera, amb pastures comunals, i el Baix Berguedà, que és una zona de plana, agrícola, i això m'ha fet, bueno, estudiar les cases m'ha fet veure que tant la ubicació geogràfica com el clima han provocat modificacions o han provocat una evolució de la casa una mica diferent, no molt diferent, però sí una mica diferent. I amb els usos dels espais doncs, també això s'observa. En aquesta zona el que he vist són dos tipus de cases que estan masia o cases de pagès aïllades, masies que estan concentrades en petits vilars però sense arribar a formar sagreres, sinó que són grups de dues, tres masies que estan conjuntes, i d'altra banda doncs, dues tipologies de masies. Una és més freqüent al Baix Berguedà, que són les masies aïllades amb els coberts, pallisses, corts, etc. al voltant de la casa, però sense estar tocant a la casa. I altre tipus que és més freqüent a l'Alt Berguedà i que són aquestes masies amb baluard, amb un espai, amb un pati,
tancat per totes aquestes corts al mig de la casa i per la casa mateixa, i això doncs ho donava bàsicament la climatologia. He posat exemples d'aquesta casa exempta al Baix Berguedà i d'aquesta casa doncs amb baluart i tancada al Baix Berguedà. A l'estudi, per tal de fer la diferenciació d'espais, jo no he fet com el senyor que ha parlat abans, concentrar doncs en aquests espais tan estrictes que s'han fet aquest estudi, sinó que jo el que he fet ha sigut diferenciar entre els espais que eren de treball i els espais que eren els espais de vida de la casa. I he diferenciat doncs entre aquests espais productius o d'elaboració de menjar, com són els forns, el pastador, la cuina de treball, els espais d'emmagatzematge de tot aquest aliment de la família, i després tots els espais familiars. I entre aquests doncs he diferenciat entre els espais comuns, que són aquests espais que utilitza tothom, i els espais privats. Els espais comuns doncs són la sala, que era la zona doncs de rebre, i la zona l'espai on es mostrava, diguem, la importància d'aquella família, perquè era el lloc on s'exposaven els mobles més importants, on hi havia la capella, on hi ha el rellotge, i després la cuina, i per descomptat aquestes eixides que es comencen a fer a finals del segle XVIII com una ampliació per la façana de les cases, sobretot al Baix Berguedà. I d'altra banda, doncs, aquestes zones privades, les cambres de dormir o els oratoris, que es fan en moltes cases a partir del segle XVIII, per fer la missa privada, o bé les comunes. Com a conclusions, aniré passant fotografies, perquè ara el que he posat són moltes fotos d'espais interiors, perquè es vagi veient. A la comunicació sí que hi ha cada un d'aquestes exemples de casa de l'Alt Berguedà i del Baix, agrícola i ramadera, diguem-ho així. El que sí que he pogut observar és que ja des del segle XIII, cosa que veig a la documentació i que a més s'esbrina en moltes a l'estructura arquitectònica i al creixement de la casa, ja hi ha una diferenciació molt clara entre aquests espais domèstics i familiars i els espais que estan relacionats amb l'explotació econòmica. Que la ubicació geogràfica també ens dona unes diferències, per exemple, com un exemple així molt, molt ràpid, a l'Alt Berguedà, els graners quasi sempre es troben al mateix pis al costat dels dormitoris, mentre que al Baix Berguedà, a la zona agrícola, els graners a partir del segle XVII-XVIII es treuen fora de la casa, tot i que abans havien ocupat les golfes, però en canvi no comparteixen espai amb els dormitoris. Una altra cosa és que, per exemple, cada activitat té el seu espai, molt, molt controlat i molt estricte. També a partir del segle XIII, en Serra Vilaró va fer un buidatge molt important dels arxius Pinós i Mataplana, i descriu moltes cases de la zona de l'Alt Berguedà, sobretot cases de nuclis urbans, però en totes aquestes cases hi ha molta diferenciació d'espais. I, per exemple, una cosa que em crida l'atenció i volia fer esment aquí, el Serra Vilaró diu que el mot mas es referia al conreu, mentre que l'habitatge s'anomenava alberg, i que la casa era cada una de les habitacions que hi havia dintre d'un alberg. I així, per exemple, doncs es podria trobar dintre d'un alberg la casa de la cuina, la casa de l'entrada, la casa del celler, la casa de la cambra, per exemple. Eren les diferents estances de la casa. En Serra Vilaró ja va observar aquesta distribució, aquesta divisió d'espais per activitats, molt diferenciats i també diferenciades per pisos. A la planta baixa hi havia l'entrada, hi havia el lloc on es guardaven els estris agrícoles, l'obrador, i en canvi al pis era on hi havia aquests espais domèstics i els graners. Un minut, passo ràpid. Passo ràpid perquè vegin fotografies de la recerca, perquè bueno, volia doncs, una mica explicar el tipus d'espais que hi ha per elaboració, els forns que normalment estan, o els pastadors que hi ha a les plantes baixes, els cellers o el rebost, o el forat dels trumfos, que és un element molt típic del Berguedà i que normalment està fora de les cases, que era per guardar les patates. Tot el que són espais de tipus privats, com les alcoves o les cambres de dormir, les alcoves que són posteriors, els oratoris, la comuna, la sala com aquest espai important amb les capelles, la pica aigüera, el rellotge, armaris encastats de tot tipus, la cuina, que és l'element més important de la casa i que a la comunicació hi ha una explicació més concreta, perquè em va semblar que era més interessant doncs, acabar d'explicar un espai
com és la cuina, que d'alguna manera és el cor de la casa. La sala és l'element visible, però el cor de la casa és la cuina. En tots aquests elements que he pogut observar aquesta evolució del lloc on es cuinava al Berguedà, encara hi ha cases que es conserven i que conserven elements que jo diria que són medievals, com aquests fogons, i aquesta forma de cuinar, primer el foc a terra, després amb els fogons de pedra, després amb aquestes cuines que ja es fabriquen al costat de la pica i que són posteriors, o fins a arribar doncs, a les poeles o a les cuines econòmiques. Les aigüeres, el bugader de cendra que estava al costat del foc a terra. M'he dedicat a fer una classificació o unes tipologies de focs a terra a partir doncs, del tipus de campana, del tipus de fogaina, de com són les pedres del foc. A l'Alt Berguedà, per exemple, el tipus de xemeneia, diguem, de campana, que hi ha al foc a terra, és diferent del Baix Berguedà. Al Baix Berguedà hi ha més quantitat de tipologies perquè estan molt reconstruïdes. També trobem el foc rodó, sobretot al Baix Berguedà, no tant a l'Alt Berguedà, perquè les cases són més petites. A l'Alt Berguedà, per exemple, la cuina comparteix espai amb la sala, mentre que al Baix Berguedà la cuina sempre és un espai molt diferenciat, molt separat, tant de la cuina com de la sala. I el mobiliari, que és el que va motivar doncs, aquest estudi de l'espai domèstic, i que passa també molt ràpid perquè veig que ja no tinc gaire temps. També he fet una classificació entre mobles contenidors, mobles de suport, aquí entrarien doncs, bueno, armaris, calaixeres, la documentació també et dona molt estrictament de forma cronològica en quin moment es deixen d'utilitzar les caixes i quan els inventaris o els dots de núvia es comencen a utilitzar calaixeres. I a més he trobat en algunes cases, buscant documentació, que et surten no sé, quatre caixes de núvia fins a una època i a partir del 17 tantes calaixeres i les calaixeres hi són a les cases i he anat fent fotografies i documentació de cada una de les caixes. Bueno, passo molt ràpid perquè jo crec que hi ha els bancs escons que estan al voltant del foc, d'aquests focs tancats o els focs oberts més típics de l'Alt Berguedà. I aquests llits doncs, bueno, que podien trobar des d'aquest llit antic de màrfegues amb una màrfega que va ser una sorpresa perquè aquests llits no n'he trobat més que un, aquest de post, que devia ser el típic llit que es documenta a l'edat mitjana i que en parlava el Serra Vilaró. I després doncs, bueno, tota aquesta evolució de llits amb capçals pintats, amb peus de gall, els llits metàl·lics de finals del XIX i després tot tipus doncs, de mobiliari d'aquest auxiliar, des dels platers, etc. Em sap greu anar tan ràpida. Es nota que és una tesi, eh? Perquè hi ha una feinada que... Molt bé. Molt bé, doncs ara segueix en Jordi Sagrera, que sí que ja he vist. I amb aquest ja he dit jo que tenim coincidència. Bé, ells ho tenen més bé perquè es manté la casa i han pogut reconstruir tota la part interior i jo me l'he imaginada i resulta que hem coincidit. De Casa Forta a Masia, evolució arquitectònica de la Torre d'Esvern, Celrà, el Gironès. Són un grup que ho fa el Jordi Sagrera, Lluís Palai i en Josep Maria Nolla, però ens ho explicarà en Jordi Sagrera. Hola, bon dia a tothom. Es presentem un mas força singular, força característic, que defuig, en certa manera, els convencionalismes del que és un mas medieval, però que, malgrat tot, continua sent, des dels orígens, un mas. Es tracta del que popularment es coneix com la Torre d'Esvern, la Torre d'Esbac, o simplement la Torre. És un edifici que es troba dins el terme municipal de Celrà, uns 7 quilòmetres i mig al nord-est de Girona, enfilat sobre els primers contraforts de les Gavarres, i dominant un paratge tota la vall de Celrà. Des del 2003, i de fet els últims, especialment els últims anys, a través de la Universitat de Girona ja hem fet una sèrie d'excavacions arqueològiques que remunten l'ocupació humana de l'indret a època ibèrica, tal vegada, però cal reconèixer que no té res a veure aquesta ocupació tan primerenca amb l'edifici. De fet, en realitat, l'edifici, l'origen de l'edifici, sembla una construcció ex novo, és a dir, una construcció nova, que res té res a veure amb els precedents d'ocupació humana del lloc, i del qual
sabem que es va construir en el segle XII, en ple segle XII. L'estructura que podem veure aquí a continuació es tracta bàsicament d'un edifici molt prominent de planta rectangular on destaca la seva forma de torre, per això anomenen torre, però que conté tot un edifici en planta rectangular quadrada dels quals es conserven els murs perimetrals. Tenim poques dades documentals sobre aquest edifici i de qui pertanyia. Sabem, això sí, que tenia les seves terres, continuava sent una explotació agrària, però que, a diferència d'un pagès convencional, hi havia els habitants, els residents, els propietaris d'aquesta finca, eren nobles, eren baixa noblesa. No es tractava d'un castell, no es tractat mai d'un castell, entre altres coses perquè no té jurisdicció castral, és a dir, no té terme. Però sí que dins el món emfitèutic del feudal, aquesta gent, els propietaris d'aquest edifici, a més d'explotar el territori, tenien drets senyorials, subjugats al castell, en aquest cas al castell de Celrà. Aquí podem veure la planta, molt senzilla, que es conserva bastant bé. A la part inferior podem veure el que és l'estructura de la torre en si, un edifici allargassat, bastant alt i distribuït en dues plantes. La primera, tota seguida, sense distribucions ni en vans interiors. Només tenim, que s'hagin conservat, és clar, segurament en el seu origen alguna cosa hi devia haver-hi, però sempre són estructures menors. La gran estructura és aquesta. Distribuïda en dues plantes, la primera coberta amb volta de canó apuntat i la segona coberta amb volta de canó seguit. L'entrada es feia a través d'un altre recinte, com el que es veu a la part superior de la imatge, un espai pràcticament quadrat, de forma de trapezi, tot ell envoltat a un nivell d'un metre, metre i mig d'alçada d'una rastillera d'espitlleres, que de fet envolten tot l'edifici, i del qual d'aquesta època no en coneixem la distribució interna, perquè l'edifici ha estat molt remodelat en èpoques posteriors. Aquí podem veure l'aspecte imponent que tenia la part principal i més ben conservada de l'edifici, que és aquesta torre rectangular, molt sòbria, nua, pràcticament d'obertures, excepte a la planta noble, el que els documents a vegades en diuen sala, en la referència que és el lloc d'estada del propietari, que se situa a la planta noble i que s'enfatitza per una finestra coronella. Se'n conserva una, que és la cara nord, i pensem que en l'altre extrem oposat de la torre n'hi havia una altra, però que malauradament aquesta part de l'edifici es va enderrocar, va caure de manera natural al segle XIX. L'únic element decoratiu d'aquest edifici, que podríem argumentar, que no té una funció pràctica, és la distribució en faixes de diferents colors que es marquen per la utilització de pedres diferents. El color més ocre és una pedra marès, mentre que la pedra gris és una pedra d'origen calcari, d'origen local. Podem veure alguns detalls. A l'esquerra, l'interior de la torre, tal com es conserva, una foto bastant dolentota, però que doni fe i idea de com era l'edifici i que també es veuen els forats que són de les espitlleres. En realitat, la torre té dos nivells d'espitlleres, una a la planta baixa i una a la planta noble. Aquí podem veure a la dreta la porta d'entrada principal, una lleugerament aixecada, suposo per evitar un atac frontal a Mariet, però cal dir que malgrat que té una gran previvència de l'estructura o l'arquitectura militar, no és un castell a l'ús, sinó que és un mas fortificat. Sabem que a finals del segle XIV una família de ciutadans honrats de Girona, burgesos benestants, van comprar l'edifici a finals del XIV i al segle XV el van transformar en un palau, en una segona residència, i que de fet durant bona part del segle XVI hi van residir. Són els d'Esvern. Cap a finals, molt a finals del segle XV, el van transformar a l'edifici. Ho sabem perquè van rebre llicència per construir una capella el 1505 i perquè els seus escuts, l'escut d'Esvern, es troben representats en capitells, en diferents elements ornamentals d'aquest edifici. Molt esquemàticament fem molta via. En realitat, la torre es manté pràcticament iguals, inalterable, i tot l'espai envoltat més gros que se situava a la part superior es transforma en un palau. Es construeix un pati o s'habilita un petit pati central, molt petit, molt esquifit, que en realitat fa de caixa de distribució de l'escala.
i un pou amb una cisterna, i al primer pis s'enfatitza la planta noble construint una llotja, és a dir, una galeria porticada amb uns arcs gòtics que donen accés a la sala, a aquesta nova sala, que forma dos espais coberts amb volta de creueria, i un dormitori. Aquesta és l'estructura bàsica. En realitat, però, l'escala continua pujant fins al segon nivell de la torre, de l'antiga torre, a través d'un sistema una mica complex, una mica pintoresc, perquè adapten l'edifici a les seves necessitats i fan un badiu per poder accedir finalment a la part superior de la torre. Aquí podem veure esquemàticament com pot ser, amb una secció, la AB, que seria direcció nord-sud, podem veure els dos pisos del que són la torre, les dues sales, i a la meitat de la dreta podem veure l'estructura del Palau Gòtic, que malgrat que molt transformat i molt amagat i molt ple de pedaços que es manté l'edifici amb construccions i reformes dels segles XVIII i XIX, es manté pràcticament sencer i inalterable. És a dir, no van enderrocar murs ni estructures, sinó que el que van fer va ser paredar per aquí, obrir per allà, però es mantenint-se fidelment tota l'estructura. De fet, l'estudi arqueològic que van fer va permès refer sense massa problemes una mica com era aquest origen d'aquest edifici. Pot veure que la galeria del primer pis realment era molt monumental, tot i que era un espai molt petit de pati, que prou feines tenien ni perspectiva per poder-ho veure, però que malgrat tot van construir una galeria amb arcs apuntats de certa monumentalitat. De fet, aquí en podem veure, per exemple, restes d'aquesta galeria, que es conserva sencera, malgrat que paredada, que ens vam entretenir en repicar algunes de les parets perquè es pogués veure, però es conserva sencera fer l'edifici. Aquí podem veure precisament la cara oposada a la torre, on pot veure l'estructura original amb la rastillera d'espitlleres. També continua alternant l'utilització de dues pedres de dos colors diferents, com a únic element decoratiu del primitiu edifici d'aquesta sala o casa forta, i es pot veure les dues finestres que corresponen una al dormitori i l'altra a la sala principal de l'edifici de finals del segle XV. Precisament alguns dels escuts que es conserven esculpits en els capitells són, perdó, els escuts dels d'Esvern, els d'Esvern de Girona. Aquí podem veure un altre aspecte, que en realitat els d'Esvern van mantenir l'edifici fins a finals del XVI. L'últim d'Esvern va traspassar la finca dels d'Esvern, que aquesta família la va mantenir durant pràcticament tot el XVII, i a principis del XVIII l'últim d'Esvern la va vendre, i durant uns anys hi ha una sèrie de traspassos immobiliaris d'aquesta finca fins que l'adquireix un personatge, en Guinart Reixac, que transforma l'edifici, li fa una nova remodelació important i amb vistes a adaptar-lo, o millor, adaptar-lo a la seva funció de mas. De fet, bona part de les finestres que podem veure, o algunes de les finestres que no podem veure, corresponen a aquesta estructura. Malgrat tot, des de fora l'edifici preserva en bona part la seva estructura del XII, com també la del segle XVI. És bàsicament a l'interior i especialment a la planta baixa on aquestes transformacions, hi ha el que s'ha dit abans, els elements, que si menjadores, que si beuradors, que si lloc pel bestiar, etc., que són espais necessaris per als nous usos d'aquest mas. Però, malgrat tot, i tot i que l'origen podríem parlar que té un origen singular d'aquest edifici, el que cal tenir present és que sempre ha tingut una funció com a centre d'explotació del territori, d'explotació agrària, perquè sempre ha estat associat a una terra. O sigui, no és un castell, no és un element militar, malgrat que té connotacions de castell militar, però és sobretot una explotació agrària. És un mas en origen una mica peculiar, però que funciona i acaba sent com a mas. A la cara sud, als finals del segle XIX, es va enderrocar, va caure de manera natural una part de la façana de l'edifici i posteriorment es va refer. I aquí podem veure algunes excavacions de les quals formen part de l'estructura d'abastiment d'aigua de l'edifici en la seva fase moderna i contemporània. M'he intentat fer-ne via, si m'he passat de temps, perdoneu-me. Moltes gràcies. Merci. Si fos... Si fos un congrés d'arqueologia, es pensaríem estones parlant, tant amb tu com amb ella com amb tots. Bueno, com que tenim un temps limitat, la Maria Gargantes, sí? Molt bé.
Ella ens parlarà molt bé de les Masies. No ho he dit bé? Garganté. Ai, sí, és Garganté, hombre. Està accentuat. Sí. Sí. Les Masies del Morató. O sigui, aquí ens explicaran com s'ha de fer això. Arquitectura del segle XVIII a Osona i a la Catalunya Central. Molt bé. Sí. Bé, doncs bon dia. En primer lloc, doncs, la nostra comunicació... Perdó, per passar és... Gràcies. Doncs bé, la nostra comunicació intenta doncs, posar el focus doncs, en una qüestió que pràcticament sempre doncs, és controvertida i és complexa, com és l'autoria, doncs, en aquest cas, doncs, d'un grup de masos o d'uns determinats masos situats doncs, bé, en una zona geogràfica concreta, i finalment encara l'he acotat una mica més, ho he deixat en el que seria Osona i la subcomarca que vol ser comarca doncs, del Lluçanès. Partint de la base que parlar d'autoria, quan parlem d'un mas, autoria constructiva, per dir-ho d'alguna manera, doncs, sempre hi ha per si mateix doncs, una qüestió doncs, complexa, tractant-se com són doncs, els masos, doncs, edificis doncs, amb una evolució doncs, singular. Però en qualsevol cas, doncs, en aquest també context cronològic del segle XVIII i en els casos particulars doncs, que tractem, sí que estaríem parlant doncs, de grans, si més no, de grans reformes que donen lloc, podríem dir, doncs, a vegades doncs, pràcticament a edificis que si bé no amb la seva totalitat doncs, podríem considerar doncs, que són, que acaben sent doncs, edificis de nova planta. Els edificis que tractem doncs, estan vinculats, o nosaltres els vinculem doncs, a una de les nissagues doncs, de mestres d'obres i escultors, potser més coneguda fins i tot doncs, com a escultors, més prolífica, que aniria des de finals del segle XVII fins i abarcaria, doncs, abarcaria tot el segle XVIII, com són els Morató. De fet, el primer dels Morató, doncs, que situa doncs, la seva activitat doncs, sobretot durant l'últim terç del segle XVII, Josep Morató, jo us he volgut posar doncs, aquestes dues imatges. Adverteixo que he posat poques imatges perquè fa dos dies que tinc el meu ordinador a la unitat de cures intensives i en realitat per fer la presentació he hagut de recórrer doncs, a imatges extretes d'internet i no són del meu propi arxiu fotogràfic. Us demano disculpes per aquesta eventualitat. Però bé, he volgut començar doncs, amb una obra d'aquest doncs, Josep Morató de l'últim terç del segle XVII, que és una obra, és un edifici religiós, potser alguns coneixeu, és el santuari del Miracle, de Riner, al Solsonès, bàsicament doncs, perquè Josep Morató introdueix doncs, aquesta galeria superior, doncs, que és un element en el context doncs, d'un edifici religiós i tractant-se doncs, no d'una galeria de solana simple, sinó doncs, amb aquesta grandària considerable dels arcs, doncs és un element completament inèdit doncs, amb l'arquitectura religiosa catalana de l'època. En els documents doncs, apareixen documentats doncs, com a palomars, però si més no, nosaltres tipològicament doncs, ens sembla doncs, una suggestió doncs, del que seran després doncs, les grans galeries que s'obriran doncs, sobretot doncs, en els masos del segle XVIII. I bé, trobem significativa aquesta obra perquè és com un intent d'aplicar doncs, un element més propi, potser de l'arquitectura civil, en un edifici religiós. Però bé, aquí tindríem només una mica de genealogia d'aquesta doncs, nissaga dels Morató, centrant-nos ja en el que serien doncs, els Morató actius al segle XVIII, i són els que, bueno, els que hem encerclat doncs, els personatges que més o menys doncs, hem vinculat doncs, a les masies que tractem. De fet, la vinculació que els adjudiquem és una vinculació o bé directa, mitjançant doncs, notícies documentals. En alguns casos són notícies documentals però que hem obtingut doncs, per fonts indirectes i en altres casos parlem directament d'alguna doncs, atribució doncs, que fem nosaltres mateixos doncs, a partir de determinades evidències. El primer d'aquests grans masos doncs, és el Vilar de Sant Boi, doncs, una gran construcció doncs, pràcticament doncs, reformada doncs, durant la primera meitat del segle XVIII, que després té ampliacions posteriors, també doncs, en la segona meitat,
però de la primera meitat del segle XVIII correspondria doncs, a aquest gran nucli que dona com a resultat, podríem dir, doncs, un edifici més o menys quadrangular, cobert a quatre vessants, i que es caracteritza també doncs, per la monumentalització d'alguns aspectes, des del fet doncs, de situar doncs, unes gàrgoles doncs, a la façana, que aquí doncs, no tenia cap imatge més de detall, no podem apreciar massa bé, el fet doncs, també de tenir doncs, aquest baluart doncs, amb aquesta portada monumentalitzada, bé, és a partir d'uns doncs, determinats elements doncs, que hem pogut comparar doncs, amb l'arquitectura doncs, de Josep Morató i Soler i l'arquitectura i un tipus d'arquitectura de vegades podríem dir doncs, de caràcter més públic i representatiu, per exemple la portada no del baluart sinó la que es veu a l'interior i de la que per internet no he pogut trobar doncs, la imatge en detall, és el mateix tipus de portada que Josep Morató i Soler doncs, construeix doncs, a l'església de Combrent o que també realitza doncs, a la intervenció que fa doncs, a l'església romànica doncs, de Sant Esteve de Tavèrnoles, i així mateix també la trobem doncs, amb algunes cases documentades doncs, al centre, documentades doncs, com a obra d'aquest mestre d'obres, al mateix centre urbà de Vic. També doncs, al Vilar de Sant Boi hi trobem doncs, aquesta imatge de l'esquerra, que avui tindria de fet estar encastada doncs, en un dels murs de l'edifici, tindria una funció doncs, més decorativa, però probablement en origen doncs, hauria pogut ser doncs, un cap de viga, que vinculem també doncs, amb d'altres caps de viga presents doncs, en molts dels edificis moratorians, per dir-ho d'alguna manera. Alguns edificis doncs, que es troben a Vic, per exemple, o fins i tot doncs, també a la ciutat de Solsona, on sabem, per exemple, doncs, que el germà de Josep Morató i Soler, que és l'escultor Jacint Morató i Soler, realitza doncs, alguns, doncs, bé, la talla escultòrica d'alguns d'aquests caps de viga i realitza fins i tot doncs, el gegant, el que seria doncs, bé, el bust de l'anomenat gegant vell de Solsona, que bueno, és una obra doncs, que no es conserva, es va destruir, però això en seria la recreació doncs, que se'n fa al segle XX. De manera doncs, que directament doncs, sí que llancem doncs, aquesta atribució doncs, de la gran obra del Vilar de Sant Boi doncs, a Josep Morató i Soler. Un altre exemple corresponent doncs, ja al que seria la següent generació seria doncs, les Ferreres de Sant Bartomeu del Grau al Lluçanès. Aquesta potser seria la masia més de la qual s'entén doncs, una documentació podríem dir doncs, més directa o més fiable. Obra de Josep Morató i Cellers, doncs, també bueno, a partir d'aquest doncs, cos central tenim doncs, la galeria adjacent doncs, a una banda, després no tinc la imatge, però a l'altra banda doncs, s'hi afegeix també una altra galeria i a l'extrem doncs, tindrem la capella. I clar, si parlem de Josep Morató i Cellers, pensem que estem parlant d'un... Doncs, d'un dels mestres d'obres doncs, més rellevant de mitjans del segle XVIII i que realitza, doncs, bé, si ens situem doncs, en l'àmbit osonenc, edificis tan rellevants doncs, com el santuari de la Gleva, de la Mare de Déu de la Gleva, que seria doncs, la seva obra més reeixida, però també el tenim doncs, a l'església de l'Hospital doncs, de la Santa Creu, a Sant Boi de Lluçanès, i de fet serien... Doncs, gairebé doncs, totes les generacions de moratós que participen també doncs, en la construcció de l'església de la Pietat de Vic, vull dir, considerada doncs, la segona catedral de Vic. I finalment, doncs, per arribar al que seria... El que seria ja doncs, aquesta tercera generació doncs, de moratós del segle XVIII, ens situaríem doncs, amb el fill de Josep Morató i Cellers i en conseqüència doncs, net de Josep Morató i Soler, que és Josep Morató i Codina. A Josep Morató i Codina l'hem trobat documentat doncs, amb alguns masos, doncs, que eren, algunes masies doncs, que eren possessió de la cúria vigatana, de la cúria de Vic, però que avui doncs, no es conserven parcialment doncs, molt reformades. Però sí que existeix notícia documental doncs, indirecta,
de la seva intervenció doncs, amb aquesta, doncs, bé, en aquest cas doncs, que seria doncs, la masia de la Quintana de la Quintana d'Oristà. També doncs, bueno, ja se'l documenta doncs, amb altres masos, però en aquest cas, si en el cas de Morató i Cellers parlàvem del santuari de la Gleva, en el cas de Morató i Codina estem parlant doncs, del mestre d'obres que d'alguna manera doncs, posa en solfa el que seria la construcció de la nova catedral de Vic i també doncs, el palau... Sí, l'obra del Palau Episcopal. És per això sovint doncs, que també indirectament s'ha atribuït a Josep Morató i Codina doncs, la construcció d'un dels últims doncs, grans masos, així cronològicament parlant, aquest situat al Coll Sa Cabra, que seria doncs, el bac de Coll Sa Cabra. En definitiva, i per concloure, només volíem comentar que en qualsevol cas, malgrat... La dificultat doncs, de documentar doncs, amb precisió doncs, l'autoria o les intervencions directes d'aquests mestres d'obres en aquests masos, sí que volem reivindicar, si més no, l'existència o la sugestió d'una certa arquitectura moratoniana, que podríem dir, doncs, que és aquesta arquitectura doncs, que aquests mestres d'obres doncs, que treballen amb grans obres, podríem dir, doncs, representatives i monumentals, com també serien doncs, algunes de les cases senyorials més rellevants a Vic, com la Casa Roca Figuera o la casa Parrella, sí que tenen doncs, la seva sí que despleguen la seva influència o la seva sugestió en el que serà doncs, aquesta última arquitectura de masos del segle XVIII. I acabo amb aquesta imatge doncs, que no és un mas, sinó que és un santuari doncs, també situat al Coll Sa Cabra, el santuari doncs, de la Mare de Déu de Mondois, però considerem que recull molt bé doncs, aquest esperit doncs, que és entre un temple però que està voltat doncs, del que seria doncs, l'habitatge de l'ermità i una part d'hospederia, i que d'alguna forma doncs, sintetitza aquest esperit i aquesta frontera de vegades tan difusa entre la mal anomenada, sovint arquitectura popular i arquitectura culta o arquitectura pública i de representació i aquest tipus d'arquitectura doncs, privada i de caràcter rural. I en aquest sentit pensem que els Morató doncs, en serien una bona síntesi. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu, perquè a més has parlat a la meva terra i tots els arts que has dit els conec tots. Fa molta il·lusió conèixer-ho millor. Bé, el Salvador Ribas, que abans l'he citat com el noi del Maresme, ell explicarà la masia del Maresme, paisatges d'aigua i pinya. Bé, bon dia. Com diu l'Assumpta, jo sóc el noi que us ve a parlar de les masies del Maresme. Noi que va néixer a Alella 8 o 10 anys després de que es fes aquesta fotografia. Si s'apaga el llum, potser es veurà una mica millor. En la que es veuen unes quantes masies. Bé, en primer lloc, m'agradaria, diguem-ne, fer un reconeixement explícit, un homenatge, si cal, a en Lluís Bonet i Garí, i dir que un homenatge més que merescut, perquè penso que el seu treball, aquest treball de les masies del Maresme, només pot tenir un qualificatiu, que és un treball monumental, on destaca, sobretot, el dibuix com a eina d'anàlisi d'una exactitud gairebé indiscutible. Bé, no partint, però sí utilitzant molt el seu treball, jo intento fer una mirada com a arquitecte que sóc i no pas com a investigador o com a científic, una mirada focalitzada amb dos punts d'interès. Per una banda, entendre el paisatge del Maresme que acull a la masia i per l'altra, parlar de la masia des d'un punt de vista arquitectònic. Pel que fa per entendre el paisatge del Maresme, per mi és clau entendre que el Maresme és un paisatge d'aigua. A nivell geogràfic, a nivell de comarca, podem entendre que hi ha unes línies d'aigua que són les que defineixen el Maresme.
a baix, al mar, evidentment, en aquesta línia groga, però a sud i a nord, dos línies d'aigua més, el Besòs i la Tordera, i aquí no es veu, però la darrera línia paral·lela al mar seria la línia divisòria d'aigües entre el Maresme i les comarques del Vallès. Partint de la línia d'aigua del mar, una munió de rieres creix en forma de pinta cap a l'interior de la comarca. Aquestes rieres seran una estructura clau per entendre l'organització de cada un de les petites unitats que sumades conformaran petites unitats de paisatge que sumades conformaran el Maresme. Aquestes petites unitats estaran, diguem-ne, tindran una forma de cassola que recollirà aquestes aigües que després les rieres i els torrents estructuraran fins a arribar al mar. Es veu molt clarament aquí la línia divisòria d'aigües en la trobada entre el cel i la muntanya, la carena. En aquest plànol de l'Ella, per utilitzar un territori que és molt conegut i com a exemple d'aquestes petites unitats de paisatge, es pot veure com els cursos d'aigua estan dibuixats amb més interès que no pas les estructures urbanes més tradicionals, com els carrers, etc. I si fem un dibuix radiogràfic d'això, veurem com aquest esquelet d'aigua és l'esquelet que estructura tot el territori i, evidentment, el territori dispers també ocupat per les masies. La confluència dels cursos d'aigua genera aquestes parcel·les triangulars que allotgen, en la majoria dels casos, una única finca amb origen o una finca que després s'ha anat subdividint. Aquesta confluència, en aquest cas, que seria de la riera de la Coma Clara i la riera de la Coma Fosca, genera el nucli, el centre, el nucli urbà, amb l'església, la plaça, el mercat, etc. Aquesta capçalera, aquesta trobada en l'engonal de les dues rieres, hi trobem una masia esplèndida que després veurem, que és com és Can Lleonard. I fins i tot l'aigua organitza també el traçat dels camins, el famós camí del mig del Maresme, quan aquí veieu la traça de l'autopista, bastant més lògica, no? El Maresme descriu, el camí del mig, descriu aquesta forma de paràbola quan arriba a l'Ella, perquè és molt més productiu travessar dues rieres estretes que una riera ampla. Per tant, la riera, l'aigua, marca també el traçat dels camins. Bé, pel que fa a l'organització de les finques, l'aigua hi juga un paper també decisiu. Al peu de la finca, per sota del que ara és una vinya, per sota, a nivell més inferior, hi ha la riera, en aquest cas la riera de la Coma Clara, o el torrent. Després, amb una estructura terrassada, ens segueix l'horta, en aquest cas substituït actualment per una vinya, però en origen un hort, en el lloc on hi ha més aigua en el subsol. Amb una terrassa intermitja s'hi disposa la masia. Hi ha, lluny del perill que representen les avingudes d'aigua, ben assolellada, amb un cert control de la humitat. Per darrere de la casa hi ha la vinya, la vinya que amb una disposició intel·ligent de recs desvia l'aigua perquè no afecti la casa, i a dalt de tot el bosc que fa el primer coixí que rep les aigües torrencials de les pluges tan pròpies de la Mediterrània. Aquí es veu molt més clar, en primer terme, la riera, el mur de tanca per intentar contenir les batzegades de la riera, darrere l'horta, en la zona inundable, la masia una mica més enlairada, per darrere es veu la vinya i a dalt de tot el bosc. En aquest esquema, es torna a repetir, entre Can Casals i Can Pereres, la masia blanca del fons, hi ha la riera, a sota de la masia hi ha l'hort, per darrere la masia la vinya i a dalt el bosc. També en l'organització de la masia podem descobrir que l'aigua juga un paper clau. En aquest dibuix de secció es pot veure com la casa, aquesta esplèndida masia clàssica del Maresme, que té planta baixa i pis, veiem com la planta baixa en la seva part posterior queda
enterrada en el terreny, cercant, diguem-ne, una integració en el paisatge, però també, diguem-ne, disposant en aquests llocs on la humitat és excessiva, els espais adequats per al celler. En la planta noble, amb una certa absència d'aigua, s'hi situen els espais habitables, els més útils, diguem-ne, per a la vida quotidiana. I en les masies, que hi tenen un tercer pis, en el lloc més sec s'acostuma a disposar els espais d'assecatge. Bé, la segona cosa que us voldria comentar, el segon aspecte que focalitza el meu treball, és mirar-me la masia amb ulls d'arquitecte i pensar que l'arquitectura de les masies és molt diferent i és volgudament diferent. I des del principi, per mi. És a dir, la masia és conseqüència de moltes coses, d'un sistema constructiu, d'una manera... Estic d'acord, però també crec que hem de ser justos i reconèixer que l'arquitectura hi juga un paper fonamental. En els esquemes del Danès i del Bonet i Garí hi ha un gran esforç per inventariar i classificar i arribar a desxifrar les tipologies de la masia. D'acord? Jo trobo que és un treball, diguem-ne, bueno, del tot destacable, però m'interessaria anar una mica més enllà de la classificació, fer una mirada una mica més especulativa. D'un bon principi, la masia, per modesta que sigui, com és aquest cas de Can Bonamossa de Dosrius, la masia s'hi poden reconèixer una voluntat arquitectònica clara. És difícil d'acceptar que un portal dovellat d'aquestes dimensions es pugui correspondre amb un edifici tan humil, perquè aquesta masia, en principi, era una masia d'un espai únic, d'un espai reduït, que posteriorment s'ampliarà amb un altre cos i finalment serà un edifici força modest. Dit sigui de passada, em sembla interessant posar-hi al costat la fotografia d'aquesta ermita de Sant Mateu, que ben bé podria ser un referent tipològic per aquestes primeres masies. Quan la masia té més potencial, com és el cas d'aquesta masia de Can Coll, a l'Ella, la masia creix amb volum, però també amb intencionalitat arquitectònica. No cal esplaiar-se gaire per veure que aquesta façana ha estat dibuixada abans de ser construïda. I en alguns casos hi apareixen elements que són clarament, estilísticament, d'èpoques molt diferents, no només en el cas de les finestres gòtiques, sinó com aquí es veu, aquest porxo amb aquests arcs i l'aparició dels balcons. La masia de Cal Baró, en la postal, està citada com la torre del canonge. Ja, diguem-ne que el terme masia en el fotògraf li va semblar que no era suficient per descriure aquest element. No? Esclar, el pes, diguem-ne, de la composició arquitectònica en aquest edifici és més que rellevant i es fa difícil d'acceptar que això sigui la casa d'un pagès. I en canvi, li escau més bé ser la torre del canonge del Baró de Ribelles. O a Can Maians de Vilassar de Dalt, en aquesta torre, diguem-ne, medieval, per dir-ho així, l'acompanya una façana de caire renaixentista. Aquesta planta ja no és la planta estricta d'una masia, l'escala és una escala de tres trams. L'escala de la masia originàriament és una escala d'un tram i poca cosa més que queda al fons de la nau central. Aquesta escala està passada amb una nau lateral. És a dir, hi ha una intencionalitat arquitectònica. Aquesta composició d'aquesta façana recorda més a un palau que a una casa d'un pagès. Un palau renaixentista salvant les distàncies. Oi? Bé, hi ha un factor que crec que és clau per entendre això que vull explicar. El James Ackerman, un dels més reconeguts autors sobre l'estudi de la vila, acabo de seguida, gràcies.
explica que hi ha una diferència clau entre la granja i la vila, diguem-ne, senyorial al camp, que és el factor lúdic. I el factor lúdic ens porta a l'aparició del jardí. Quan apareix el jardí, podem dir que la masia deixa de ser estrictament pagesa i és clarament senyorial. Aquest seria el cas de la masia de Cales Monges, a l'Ella, on en el final del seu jardí hi apareix aquest templet construït expressament per al gaudi de les hores, diguem-ne, de lleure i de les festes del 17-18, on hi ha aquesta, on originàriament hi havia les rajoles de la xocolatada que ara estan en el Museu del Born, que aprofito per dir que allà se citen com a rajoles d'un edifici de Barcelona, cosa que no és exacta i que estaria bé que algú ho corregís. Aquesta façana barroca és difícil d'extreure's, diguéssim, de la seva condició i del seu potencial arquitectònic. I no cal dir-ho que en Cabanes d'Argentona, diguem-ne que la façana parla per si sola. L'estructura de la planta és una estructura clarament de masia, amb l'escala al fons, el cos central, els tres, però la façana està composada amb uns altres criteris que van molt més enllà del que seria la casa pagesa. I per acabar, l'última imatge, us porto aquesta imatge de Can Sant Miquel, altra masia de l'Ella, una masia que originàriament era propietat del masover de Can Magarola. A vegades això dels masovers semblen, diguem-ne, que, bueno, en alguns casos els masovers tenien un potencial i fins i tot econòmic molt considerable, però és un tema per un altre dia. Aquesta masia, sí, aquesta masia, en origen tan humil com podeu veure aquí en aquesta fotografia, en Puig i Cadafalch, aquest estiu vam aprofitar per certificar-ne la documentació i el testimoni oral dels descendents, la va reformar i la va transformar en aquesta masia senyorial d'estiueig al Maresme per una família de Barcelona, que és un altre dels temes que el Maresme no es pot deixar de tenir en compte, la proximitat amb Barcelona. I fins aquí. Moltes gràcies. Molt bé, jo li comentava que això que ha dit, que era un altre tema, dic que el tema era d'ahir, ahir vam parlar d'això, eh? Hem intentat parlar una mica de tot. Bé, tal com estava, perquè hi ha persones que no han pogut venir, el Xavier Solà, suposo que no ha vingut. Ah, sí? Ah, mira, perfecte, al final t'he convençut, eh? Vale. El Lourdes Bosch segur que no, perquè tenia molta feina i el Joan Menchón li coincidia. Ho dic perquè estava molt bé els que s'han presentat perquè tots són de zones diferents que ens permetria doncs, comparacions i tal. Bé, doncs si un cas vens tu, no? Havia de venir a l'Hostal l'Ebre, però així farem una pausa pel mig o, perquè si no ho fa ell primer, perquè vosaltres som molt lluny a l'Ebre, ho farem pel final. Sí, vine tu. Sí, sí, primer tu. Ho farem més així, ens anirem acostant cap a l'Ebre, no? No tinc, mica... Assumpte, jo no tinc PowerPoint, no tinc imatges. D'acord. Molt bé, llavors ara us explico doncs, el seu tema. Solà. Ell és arquitectura, vida quotidiana, vida material en els masos de l'Alt Fluvià. Sí, me n'he donat compte. Arquitectura, vida quotidiana, vida material en els masos de l'Alt Fluvià i el Brugent, del 1580 al 1660. Bé, bon dia, moltes gràcies. Em sap greu no poder portar imatges o il·lustrar-vos, també m'ha passat un exemple, un cas similar al de la Mari Garganter, però intentaré fer la xerrada, el discurs més amè o entretingut perquè així ens en puguem entrar tots. El que estic fent en els darrers anys és estudiar i contrastar en una sèrie de viles, de masos, de parròquies, a la zona de la Catalunya prepirinenca, a les zones de les Valls de Bas, Hostoles, a la Garrotxa, també a Mer, la Cellera, Anglès, a la Selva, una cronologia molt acotada que va de 1580 a 1650-60, doncs he pogut demostrar, o estic
comprovant que hi ha una gran revolució o gran indústria tèxtil, una mena de protoindústria que va aparellada també al creixement agrícola, o sigui, indústria tèxtil a les viles, mentre un creixement agrícola en els masos. Tot això, aquest gran creixement, aquesta gran economia tèxtil a les viles i l'agrícola als masos, es repercuteix a la construcció. I he documentat, he trobat, doncs, construcció d'esglésies, moltíssimes en aquesta cronologia, de molins, de cases mitgeres, de carrers sencers, de masies, moltes cases de pagès també. I tot això, aquesta potent indústria tèxtil, aquest creixement agrícola, m'ha permet també demostrar que ja apareixen unes noves pautes de consum, no només les cases de les viles, sinó també en els masos, val? Que van més enllà de la compra de o la producció d'eines del camp, sinó també es compren o es fan construir mobles, objectes d'ús quotidià, devocional, cultural, decoratiu, etc. Jo ara aquí, però me centraré només a què és el que passa en els masos. D'acord? Per començar parlaré una mica dels masos, dels vells masos, dels masos medievals, dels masos rònecs o abandonats. Si tenim en compte que la vall d'Hostoles, la vall de Bas, les zones de Meier d'Anglès són pròpiament les zones de la Catalunya vella o la Catalunya coneguda com la dels masos, aquesta va estar molt afectada per la pesta negra, val? I gairebé dues terceres parts de la població, dues terceres parts de gairebé dels masos, van desaparèixer. Què passa, però, amb aquests masos, doncs, a l'època que estic estudiant? Resulta que aquests masos i tot el seu espai, doncs, són adquirits per pagesos grassos. Aquells senyors útils, propietaris dels grans masos que sobreviuen, es dediquen a adquirir o comprar tot aquest espai agrícola que hi ha pels seus voltants. Val? Amb la idea, sobretot, entre 1580 i 1600, d'establir, recuperar a través de petites parcel·les o intentar fins i tot reconstruir en els contractes emfitèutics, així surt, reconstruir aquests masos. Hi ha algunes de les clàusules dels contractes emfitèutics que s'especifica concretament, doncs, si es pot reconstruir, recuperar i que es pugui, que la casa sigui afocada, per exemple, que hi hagi una llar de foc, hi vagi a viure algú. Per exemple, en un cas que tinc d'una casa anglesa, d'una masia anglesa, diu que aquesta casa estigui afocada perquè vos no es vingui a derruir, o sigui, perquè no desaparegui. No? Potser en la vall d'Anglès, Anglès, la Cellera, Amer, he trobat pocs casos, però sobretot a la vall d'Hostoles n'he trobat moltíssims d'intents de reconstrucció, però cap prospera, malauradament. Val? Potser algun, sí, n'hi ha algun que s'insisteix, que és el Mas Torrentà de Puigpardines, que s'insisteix en diferents contractes successius, que es reedifiqui, que es donaran facilitats per se li baixaran els impostos, etc. Però això no es dona en cap moment. Bé, després dels masos rònecs i els abandonats, aquests intents de recuperació, m'he trobat també construcció de desenes i desenes de masies noves en aquesta cronologia doncs, tan acotada. Per un costat he fet dos treballs, un és el buidatge documental i l'altre el treball de camp. En el cas d'Anglès n'he trobat, passejant-me per tota la parròquia, l'Anglès, la Cellera, sí, Anglès i la Cellera, doncs, he trobat desenes doncs, de masos amb inscripcions en aquesta cronologia doncs, de 1580, 1660 aproximadament, val? Que ens donen moltes pistes de com va ser construït. Pel cas d'Anglès, la documentació notarial no comença fins a 1620, per tant, més difícil poder contrastar documents amb les evidències arquitectòniques. Val? Però, per exemple, el cas de Sant Feliu, les Planes, la Vall de Bas, que tinc les notaries senceres, doncs allà fins i tot he pogut localitzar alguns contractes de masos nous creats doncs, a principis del segle XVII. Una dada molt interessant és que gairebé tots aquests masos estan fets i construïts doncs, per arquitectes, doncs, mestres de cases. Arquitecte també no és la paraula correcta, seria mestres de cases o picapedrers d'origen francès. I una cosa que també que me trobo, aquests arquitectes, mestres de cases francesos,
tant construeixen masos com cases entre mitgeres a dins dels pobles i a les viles i construeixen nous carrers. O sigui, no fan distinció entre uns edificis i els altres. Suposo que el que volen és treballar i tenir feina. Per exemple, dos dels masos que es construeixen, un és el Mas Puigverd, el 1616, que encarrega el canonge de la Seu de Girona i ardiaca de l'Empordà, Jeroni Puigverd, Guillem Pussalgues, que és un picapedrer francès establert a Sant Feliu de Pallerols. Un altre mas que també es construeix és el Mas Llongafollia, el 1622, que és, el fa construir Gabriel Solà, que és un ciutadà honrat de Girona, originari de Sant Feliu de Pallerols, i el seu fill, Nicolau Solà, que viu a Sant Feliu i és mercader. Molts d'aquests masos disposen a l'exterior, després ja parlaré dels interiors, però d'alguns petits elements ornamentals d'orígens i procedències diverses. Alguns de tipus més local, alguns italianitzants, francesos, gòtics o renaixentistes. Tot plegat serveix per embellir, transformar l'aspecte exterior. Potser penso en finestres cantoneres amb un únic pilar o angle, arcs conopials, algunes finestres amb guardapols i també moltes portes molt ben fetes, molt grans, molt maques, portes dovellades. També localitzat, ja és un tercer tipologia de mas, masos fortificats. I els he pogut relacionar directament, perquè així la documentació m'ho ha permès, doncs, amb el bandolerisme. Val? Hi ha una sèrie de masos, tant totes aquestes parròquies, que van crear com una mena de xarxa d'edificis, d'avís, de defensa, de protecció contra els bandolers, no? Potser de manera similar a totes les torres de defensa rodones que hi havia o quadrades a la zona del litoral. Per exemple, he trobat reunions de les universitats de tots aquests pobles en la que es formen unions de miquelets, doncs, per lluitar contra bandolers. N'he trobat a la Vall d'Hostoles i a Vic, en 1576, a Mer, la Vall de Bas i Olot, entre 1602 i 1606, Anglès, 1631, concretament aquesta Anglès va dirigida contra Joan Sala a Serrallonga. Val? O sigui que penso que aquests edificis, doncs, estaven fets per amagar-se o dels bandolers. Per exemple, he trobat que hi ha una línia quasi recta d'una sèrie de masos que a la Vall d'Anglès, que són Can Planes, Can Mas i Can Biel, val? Que són el camí just d'entrada del camí ral que ve de Girona i se'n va cap a Olot. Val? També seguint aquesta línia hi ha una altra, la parròquia de Sant Julià de Llor, que es diu Cantalaia, val? Que el nom mateix ens pot donar una pista. Val? Per a l'entrada d'Amer, també a cada banda de l'entrada de la vall, doncs he localitzat una nova construcció o una gran reforma que es construeix una torre, el Mas Roca Salva o Torre de Sant Clement, no? Que el 1630 també un mestre de cases francès, Joan Guilló, doncs hi fa una important reforma. Val? També les planes, tant les planes d'Hostoles com Sant Esteve de Bas s'hi van construir just molt al centre de la vila, ara avui està englobat, uns grans casals, uns grans masos dels senyors jurisdiccionals de cada una d'aquestes viles. Pel que fa a les planes, es va construir una macrocasa, un macrocasal, que era el casal dels Dolmera, que era pràcticament enorme, tan gran com l'església parroquial. Això després de la Guerra Civil es va destruir. En el cas de Sant Esteve de Bas, hi ha el Mas d'Esprat, que és un mas fortificat amb dues torres a la façana, que també ha estat inclòs dins del nucli urbà. També vull parlar una mica de com és l'interior dels masos. Val? Tot i que he parlat d'aquests contractes de construcció de cases, de nova planta, de cases de pagès i masos, no ens indica com són les distribucions dels seus espais interior. Ok. Però sí, per exemple, els inventaris post-mortem, els arrendaments ofitèctics, els establiments, les compres-vendes, ens permeten doncs, establir com és aquests interiors, com es desenvolupa doncs, tot el que s'ha dit aquí de la masia clàssica. A veure, parlar una mica més de pressa. Parlaré sobretot, o comentaré, o esmentaré el tema del menjador o de la sala,
Aquí la documentació fa servir tres tipus de paraules, que és sala, sala menjador o menjador, en una cronologia que sembla que va evolucionant, que és l'element central. I a banda i banda doncs, hi ha les cambres, les habitacions, els dormitoris. Quina relació podem establir entre aquests masos, la seva economia, l'agricultura i l'artesania? He localitzat també en tots els seus, en aquests inventaris, en les diferents estances, doncs, diferents elements de matèries primeres relacionades amb les activitats artesanes, com per exemple draps, fils, rams, etc., i eines per manejar totes aquestes productes, matèries primeres, això que ens permet establir doncs, una activitat agrícola i una activitat artesana complementària. També pel que fa al mobiliari, he pogut comprovar que no hi ha massa diferència entre el mobiliari de les cases de pagès i el de les cases de poble. Potser amb alguna excepció, amb algun element en concret. Potser destaca, i tots els inventaris insisteixen, en les càmeres, en els llits que han d'estar parats i guarnits, que és un moble imprescindible, no? Tinc alguns exemples aquí, però no puc allargar. Les cuines també són importants, a la planta baixa, elements destacables, amb el seu escol, la llar de foc, també les sales, les grans taules, tal com s'ha comentat aquí, Mare de Déus del Roser, sobretot aquestes imatges encastades a la paret, algunes masies actuals, aquestes que les he pogut visitar i estudiar, encara ho conserven. He pogut localitzar, per exemple, un parell de mobles extraordinaris que poden ser excepcionals. Crec que ho són, no s'han conservat, però almenys en parlen. D'un bufet, per exemple, en el mas Fontanella d'Anglès, o un gran tinell que hi ha al mas Camproví de Sant Privat de Bas. Aquest moble penso que s'han conservat moltíssims, hi ha en el Museu del Disseny, hi ha una alella, me penso també, poquets, no? Servia per col·locar i allà surt especificat ni més ni menys que els objectes més delicats de vidre, ampolles, tasses, carbasses, pots, etc. Ja està, fins aquí. He anat molt ràpid, però perdoneu. Gràcies. Gairebé ens feies patir per respirar, eh? Bé, doncs ara jo és que estic molt satisfeta que vinguin els de la Terra de l'Ebre a explicar-nos doncs, que som aquí allà baix, diuen que no tenen masos, que estan molt lluny, doncs, per tancar aquí teniu la vostra oportunitat per explicar-nos. Que els noms, perquè dic que són ells i no he dit i tant. És de qui ja em despistada. Bé, Ferran Torta Navarro, sí? I l'Adelina Casanova explicaran l'arquitectura rural de les Terres de l'Ebre, la masia de la Ribera d'Ebre i la masia del Delta. Gràcies. Bé, aquest treball s'emmarca, és una mirada inicial que estem fent d'un treball des de la Comissió Cívica de Patrimoni de les Terres de l'Ebre sobre la masia o el mas, que diem nosaltres a les Terres de l'Ebre, a les nostres terres. Vols passar? Aquí veu les nostres comarques, la Ribera d'Ebre, la Terra Alta, Baix Ebre i Montsià, i ens trobem que dintre de cada comarca hi ha una singularitat de la masia dintre de cada territori, d'acord? Entenen el que és la muntanya, la plana... Us anem passant imatges que estan tretes la majoria són del centre d'estudi... del Centre Excursionista de Catalunya, perquè volíem portar-vos imatges d'estiu... Volíem portar-vos imatges d'arxiu per poder il·lustrar una miqueta la diversitat d'arquitectura i construcció rural al territori. Perdona, Ferran,
vaig passant. Els masos m'ha agafat la classificació que fa Camar Boix i vam veure que hi havia, bueno, els masos bàsicament el que tenim són humils. Camar Boix classifica la masia catalana en tres tipologies: humils, benestants i molt pròspers. Bàsicament el que heu vist fins ara, tenim nosaltres que eren masos benestants, els altres companys conferenciants, o masos molt pròspers. Nosaltres a les Terres de l'Ebre, comentàvem ara, dic, ostres, nosaltres tenim masos molt humils, molt senzills, no ens podem comparar. Ara, dintre de l'estudi dels masos de la Ribera d'Ebre, hem vist que són de finals del 17, principis del 18, i els que us parlaré jo de les Terres de l'Ebre, al Delta de l'Ebre, són masos de principis del 19. Això és un recull d'imatges que la voluntat era poder-vos ensenyar aquests trets distintius que a priori es poden apreciar d'una zona a l'altra del territori, passant per la plana, la ribera, el parc natural dels ports i el delta i la terra alta. Són territoris, si vols anar fent marxa enrere, són territoris molt, molt diversos pel que fa a la geografia, i això es trasllada directament a l'arquitectura i a la construcció. Aleshores, des de la Comissió Cívica de Patrimoni ens han donat compte que no hi ha una tasca, o sigui, no hi ha estudis que aprofundeixin sobre el patrimoni rural. La voluntat és engegar els. Hi ha tasques que s'han començat ara estem en un moment en què comença a donar fruit tot aquest interès pel patrimoni al territori nostre, i ara mateix un dels llocs que té engegat un estudi prou rigorós és el Parc Nacional dels Ports, amb un inventari de totes les masies topogràfiques. S'ha inventariat tots els elements, tant masia com elements constructius auxiliars, pous, corrals, aljubs, sènies, i ara a partir d'aquest estudi també s'ha fet un estudi arquitectònic dels elements característics, o sigui, dels elements comuns de tota la zona dels ports, i ara s'intentarà també fer un, o sigui, la intenció és fer un estudi de el que volem fer nosaltres amb les quatre comarques, que és fer un estudi de la manera d'intervenir, de quins criteris fem servir per intervindre en aquesta arquitectura més humil i més austera, que és la dispersa. Aleshores, amb una primera aproximació, explica potser una miqueta les fitxes Anem a veure, nosaltres per poder parlar en propietat dels diferents masies que hi ha a cada àmbit territorial, vam plantejar-nos una fitxa molt, molt sintètica, que anava a buscar els paràmetres que podien definir i després poder comparar d'un territori a l'altre, no? Vam mirar els tipus de masos, bàsicament, com us he dit, tots són masos humils. Vam mirar el tipus de coberta. Hem vist que, per exemple, en les conferències anteriors, les cobertes són a dues aigües, però cap als laterals. En canvi, a les Terres de l'Ebre, les cobertes són cap a la façana, també a dues aigües, però cap a la façana principal i la posterior. També hem vist les diferents altures. Hi ha una contraposició en les masies de la Ribera d'Ebre i en les del Delta. Les de la Ribera d'Ebre són molt més altes. A continuació us ficarem un exemple clar. I el que és el Delta és una planta baixa amb unes golfes molt, molt senzilla. La volumetria sempre és que se crea un cos principal i es van afegint elements, i al seu voltant trobem la sènia, el forn, i els elements que necessita l'explotació. Uh-huh. A veure, nosaltres volíem fer una primera aproximació d'aquesta diversitat a partir d'aquests dos punts del territori. De Móra la Nova, hem agafat Móra la Nova, a part de que, perquè jo soc de Móra, perquè és un lloc prou paradigmàtic pel que fa a les masies, ja que tenim que de la població del municipi de Móra d'Ebre, al segle XVII, se van començar a construir masos a l'altra riba de riu, on hi havia la part de les sequines, que és una part plana, suposo que
molt fèrtil i amb una capacitat de producció més alta que la que tenien ells, que estaven ben bé a façana de riu, i es van començar a construir masos amb la seva superfície de conreu, que a finals dels 17 ja està prou consolidat com a nucli, i es demana l'emancipació, es demana la independència del nucli de Móra d'Ebre, se li demana al rei Ferran VII, i a partir del 1830 és poble, és vila i és Móra la Nova. Però la gent d'allà, molta gent d'allà, li agrada més la nomenclatura de masos. Eren els masos de Móra i se va continuar dient, ja es parla dels masos per anomenar el poble. Aleshores, us volíem fer un repàs dels masos històrics que van donar lloc al municipi. Això és l'única agrupació de cases de cos entre mitgera, que són els masets. Això és el mas de Manou, el mas de Subirats, el mas del Milionari, que s'anomena. Això és el mas... Aquest és el mas de Fendi. El mas de Giral, el mas de Sedó, la part del darrere, el mas de Magreny. I aquí tenim el que us comentaré breument, que és el més singular, és l'edifici més característic dels masos de Móra, però que, tot i ser molt més gran i tindre unes peculiaritats que ara us comentaré, sí que reuneix una mica totes les característiques d'aquest estudi, d'aquesta aproximació que han fet a nivell intuïtiu a priori i després a partir d'aquestes fitxes que us comentàvem, reuneix una mica les característiques de tota la zona, de tot el que són masos de Móra i també de la Ribera d'Ebre. Si us fixeu, aquest mas, us ensenyo el que és ara la rehabilitació, per a poder veure imatges de totes les façanes, aquesta és la façana est, això devia ser l'era, i aquí tenia, abans que passés la variant de la Nacional 420, aquí tenia tota aquesta part d'aquí, era el caminet d'accés vorejat de metllers que portava la porta principal. És un mas gran, aquest mas, si tenim aquí els plànols, us ensenyo, aquesta és la intervenció ja amb la nova carretera, però és un mas que és fruit de les ampliacions. S'ha estudiat probablement en tres fases, però hi ha volums afegits als laterals, a sud, a la part d'oest també i a la part de nord. O sigui que d'un primer nucli van creixent. Aquest mas té la peculiaritat de que en un moment durant el segle XVIII, en un moment degut segurament a una riuada, la part del darrere va ser façana fluvial. No sé, potser no se'm sent bé, no sé si... una riuada va desviar el curs del riu i aquesta part d'aquí va passar a ser, o sigui, aquesta d'aquí, va passar a ser façana fluvial i tenia embarcador propi. Tenia embarcador i, això ho veurem a la façana posterior, té una sèrie d'elements que són característics perquè va estar molt vinculat al trànsit amb els llaguts pel riu i el comerç del blat, que va haver un moment que va ser fort. Va tindre molta importància al municipi, el comerç del blat. Aleshores, hi ha aquesta peculiaritat que els altres masos evidentment no la tenen, era un lloc estratègic i va tindre un paper estratègic. Més endavant també va funcionar com a bòbila, amb un forn àrab que tenia, i és com comentàvem, és un mas dels pròspers o molt pròspers. I ens dona unes característiques, no et donaré temps... Unes característiques, vaig molt ràpid, arquitectòniques com bastant singulars, tot i que reuneixen tot el dels altres masos. Sobretot la seqüència de finestres a les golfes per ventilar, amb marcs de mig punt, un desordre en façana de diferents formats i diferents mides d'obertures degudes a les ampliacions i a la improvisació de les diferents fases. Aquí s'obre a sud amb unes parts porxades i a nord se tanca amb finestres molt més petites. I el que és molt important als masos de la Ribera és obra de... Les parets són de tàpia, són basaments de mamposteria i pedra
amb tàpia amb calç i elements ceràmics a l'hora de guarnir. Aleshores, la imatge sempre és el color de la terra del lloc, que te dona molt poc temps, però marca molt la diferenciació principal amb els masos del delta, quan apareixerà el color blanc de seguida. Bé, passem breument al que és els masos del delta de l'Ebre. Aquí poso aquesta imatge per explicar una mica el creixement de planejament, com si diguéssim. La colonització del delta es va iniciar molt abans de fer el canal de rec. Per als que coneixeu el delta de l'Ebre, hi ha el canal de la dreta, el canal de l'esquerra, que donen rec i permeten que al delta de l'Ebre es pugui fer arròs. Abans d'això, l'única zona que era cultivable era just a la riba del riu, que els al·luvions havien provocat que hi hagués una elevació i eren tot uns sediments molt, molt rics. I els masos que es van anar construint sortint d'Amposta, anant aproximant-se cap a Sant Jaume, cap a l'illa de Gràcia que veu aquí. Podeu veure, si us fixeu, veieu aquí com no hi ha cap construcció, en canvi aquí hi ha molts, la gran majoria són construccions modernes, però la part de la colonització del delta va començar per aquí. Poso aquest mas perquè és... Clar, el delta, aquesta zona era una zona de terreny molt fèrtil, la colonització era que una gent venia allí, plantava estaques on no hi havia ningú i si podia treballar aquesta terra durant un temps se li atorgava la propietat. Llavors, clar, el delta de pedra no n'hi ha. Llavors la pedra s'havia de portar de fora, se portava del Montsianell o de la serra del Montsià. Aquesta portalada la poso perquè... la van portar de molt a lluny, no? És de, si diu de casa no me recordo el nom ara, és Casa Pia d'Antoni Collini, i és de 1694, no pertany aquí, sinó que la van agafar i la van portar. Després, aquests són els masos més tradicionals, estan emblanquinats de calç, són masies de pedra, amb la vessant tirant a la façana, amb unes golfes a la part superior i després un cos principal al centre, que és on hi havia l'habitatge, i s'anaven construint a posteriori les estables o les ampliacions de la vivenda. Aquí, al principi, hi havia unes fotos que es veien uns emparrats. Aquí es va substituir l'emparrat per aquesta coberta en planca de fibrociment. Ja està. Sí. No. Perdoneu una mica el desordre que hem tingut, però us volíem ensenyar sobretot que hi ha diferències molt, molt interessants i que cal aprofundir amb aquest estudi. Sí, sí, penso que té... Hem de donar la raó. Bé, ara passaríem a la taula rodona i us cridaria el senyor Fernando Álvarez, que és arquitecte i director del Màster Restauració de Monuments, que sí que ja sabia que havia vingut. El Joan Serra, que ve com a propietari representant del grup de propietaris de Torroella de Montgrí a l'Escala, que de fet té una masia amb torre, per tant és un d'aquests propietaris que tenen masies considerades de béns, i a veure com s'ho fan, una mica s'explica aquest tema. En Joan Montessó, que és pagès de Roquetes, del Baix Ebre, o sigui que tenim presència i és molt... Bueno, sí, on te voleu. I és responsable del Medi Rural a la Comissió Permanent Nacional d'Unió de Pagesos. I a l'últim, el Joan Santasmasses, que és, bueno, ja l'hem vist diversos cops, que és president de la Coordinadora de Cambres d'Estudis de Parla Catalana. Jo els hi faria una pregunta, o si més no diria el per què estan ells aquí. S'han posat en un ordre determinat, per tant, que encara que sigui per casualitat, encara que sigui per casualitat. Perquè ells dos, per exemple, no? Que no sé si us recordeu, que ell és el Fernando Álvarez, que és tiene tot el màster, és a dir, gairebé jo els he posat els dos per confrontar, no per confrontar, és a dir, abans he dit que a nivell acadèmic doncs no sé fins a quin punt el tema aquest està interessant o s'hi dediquen, etc. I en canvi
ell, que són, bueno, que tenen el tema de les publicacions locals, més aviat és el contrari, és a dir, les persones, la gent, estan molt interessats en el tema dels masos i publiquen, busquen, estudien els masos, fan llistats de les cases de pagès que encara es mantenen. Diguem que jo crec que hi ha una diferenciació molt, molt important entre els interessos d'uns i els altres. És per això que vosaltres dos em semblaria que està bé, i després entrarem vosaltres, en cas, a veure si dos primer què es diuen, si estan d'acord o no, o dieu el contrari del que estic dient jo. Potser la meva percepció no és correcta, que comenci el que us sembli. Bé, en primer lloc, jo el que voldria dir és que hi ha masies molt diverses, com diversos són els territoris, i que potser els que no som de la Catalunya Vella, doncs a vegades tenim la imatge de que se'ns presenta un model que és molt estès, molt ampli, que no respon potser a la realitat global, no? Perquè ara hem vist els exemples de les Terres de l'Ebre, que entre les comarques també són molt diversos. I són diversos com són també diversos els conreus, com també diverses són les formes de tinença o d'ús contractual de la terra, com diversa també és l'herència històrica. No? Això ha condicionat moltíssim, doncs, les edificacions que anomenem masies o masos. Per això jo penso que és molt important la recerca local, no?, per contemplar aquesta diversitat de models. I aquesta diversitat penso que també no s'ha de centrar només en els grans masos, sinó en tota l'amplitud de models que hi poden haver, perquè en un mateix territori veiem que es donen masos diversos. No? Jo sóc d'un món més aviat tirat a la viticultura i, per tant, trobem masies que procedeixen, doncs, del segle XI al segle XII, tenen els orígens, però també trobem petits masos que, doncs, creixen segurament a l'expansió de la vinya al segle XVIII, que són masos de cavalers, són masos de persones que, doncs, se'ls dona un tros de terra a rabassa, que l'han d'artigar, i construeixen uns masos, unes masies molt humils. No? Per tant, penso que és important conèixer tota aquesta realitat, que més d'arquitectònica és social també, perquè ens fem... doncs tinguem una visió global del que van representar. I hi ha llocs que el mas té, diríem, un reconeixement social com pertanyent a unes famílies potents, però d'altra banda també veiem que a vegades el mot masienc, doncs, és pejoratiu, en el qual representa unes persones que viuen molt cap a muntanya, que, doncs, que no els hi ha arribat la llum, l'aigua la tenen dificultosa i que evidentment tot aquest món és un món que desapareix, que nosaltres els que ja tenim una certa edat n'hem vist alguna mostra i que el que veiem ara, doncs, és molta ruïna en molta part de... perquè no han tingut comunicacions, no han tingut tots aquests elements que la vida moderna ens ha portat i que ningú hi vol renunciar. No? Per tant, el poble representa un estatus de vida social superior, és on hi ha totes les comoditats i és on hi entra tot també el món, diguéssim, de sociorecreatiu. En el cas del món del vi és claríssim, la gent... poques masies poden elaborar bé el vi quan els pobles, doncs, arriben als sindicats agrícoles amb els seus cellers cooperatius. És allò que, en el cas del Pinell de Brai, quan el César Martinell va encarregat de fer el celler cooperatiu, li pregunta quina classe de vi feu. Diu si va bé fent vi i si no fent vinagre. És a dir, les masies, jo crec que hi havia aquestes masies grans que sí que elaboraven uns vins de qualitat, però que arribava un punt que tot és un món que desapareix i que, per tant, Josep, el poble... Josep, et queda un minut, eh? Tanca.
Res més, era això el que volia dir, no? Que és important que estudiem des de totes les perspectives, l'arquitectònica evidentment, però també tots aquests components històrics, socials, que bé, el llistat que us hem facilitat de llibres i articles elaborats per centres d'estudis, penso que respon una mica a aquesta inquietud que localment es té i que, és a dir, lliga la Masia concretament en el territori, no només com un fenomen arquitectònic en general, sinó que evidentment ens la fixa en cada lloc, en cada territori, en cada espai territorial i ens dona aquesta diversitat que és la que d'alguna manera ens enriqueix com a comunitat històrica. Bé, us demanaria perquè ara nosaltres farem aquest, en principi teníem un altre previst que l'ajuntarem, alguns de vosaltres marxareu i llavors es quedarem alguns per acabar de fer el següent. Continues tu. Val, molt agraït de la invitació. A veure, a mi m'agradaria situar la meva presència aquí. Jo vinc com director d'un màster de restauració i per tant val la pena donar compte o comentar com abordem el tema de la masia o de la construcció rural o de la construcció tradicional a l'escola d'arquitectura. No hi ha res específic fora de lo que són bàsicament els estudis de postgrau, o sea, d'entrada. Per tant, és aquell el moment en el que els estudiants són en certa manera presentats davant de temes o de discussions com les que avui podem tenir aquí. Excepcionalment, bueno, ara s'ha jubilat, però el professor Muntanyola ja en els treballs de fi de carrera dirigia els estudiants cap a aquesta via, diguem, construccions rurals o nuclis històrics rurals o antics, i per tant, diguem, que jo sàpigues més o menys és el més concret. En quant a el que fem nosaltres, metodològicament, nosaltres enfoquem un tema d'anàlisi i de projecte cada any diferent, que normalment és proper a Barcelona o fora de Barcelona, però dins d'un àmbit que podem controlar o arribar amb els nostres estudiants. La majoria dels nostres estudiants, bueno, o la meitat, són de fora, per tant no tots tenen cotxe, per tant hi ha un tema pràctic, no?, d'accedir. No podríem fer agafar un tema del Pirineu, per exemple, no? O a no ser que tinguem un estudiant, però nosaltres normalment el que intentem és localitzar-nos. Per exemple, el màster d'aquest curs és a Solsona, l'any passat va ser sobre Gelida, i nosaltres ens concentrem, no?, en un estudi que té tres nivells, tres escales, territorial, urbanístic, arquitectònic i de detall. Els estudiants que tenim venen d'arquitectura tècnica, d'història, de llicenciatura d'art o a vegades de restauració. Aquest any tenim dos restauradors al curs. Per tant, també el tipus de programa que els hi fem té a veure amb aquesta qüestió. Per tant, dins d'aquesta concentració en un lloc concret, a Solsona, Gelida, no, inclús Tarragona, és ahir d'on surt la possibilitat de prendre com a cas d'estudi una masia, alguna construcció, diguem-ne, vinculat a la activitat agrícola històrica. Això és el marc en el qual ens movem. Respecte de algunes coses que es deien avui, a mi m'interessa comentar una que té molt a veure amb el nostre enfocament del tema de la masia i d'altres que es poden reduir o no reduir o sintetitzar en la idea de tipus, no? Una mica el que deia el Ramon, no parlem d'un model, parlem
orden de tipus. La masia sempre ha estat vinculada a un programa funcional concret, i aquest programa funcional, com tots els programes funcionals, com si parléssim d'una eina, canvia al llarg del temps i en, dins de lo que és a nivell espacial i funcional una masia, i en programes de la llarga durada i en programes de curta durada, i per tant no en el tractament o en la restauració, segurament es fem notar aquesta qüestió als estudiants, i això val per a una masia i val per un monestir i val per a un edifici d'habitatges. Si nosaltres agafem una cadira, no, segurament la cadira del segle XXI sembla molt a la primera cadira que es va inventar, però si agafem un ordinador, que és un programa molt més complex, es diferencia molt del primer ordinador que es va inventar. Per tant, a vegades hi ha, com deia el Ramon, programes més amplis i més estrets, no? Per tant, aquesta idea de tipologia, de que els arquitectes a vegades tenim que entendre la forma que té el temps en els edificis, és fonamental. En certa manera, per no fer la meva explicació molt llarga, m'adhereixo a l'explicació del Ramon Ripoll, perquè em sembla exemplar. Bé, a banda d'això, jo crec que el que aquí acompanya la meva esquerra, jo crec que el tema de la recerca local és fonamental, i diria local i pluridisciplinar. Estem molt lastrats, o tenim unes ulleres que ens hem posat fa molt de temps amb la classificació del Danés i Torres, i pràcticament jo hem trobat catalogacions fent plans espacials i catàlegs on el catalogador havia posat masies tipus 2, ni tan, tipus 2 o tipus 3, sense posar tan sols Danés i Torres. Per tant, assumim, no, una classificació que en el seu moment tenia una inspiració. Podem fer un anàlisi fins i tot historiogràfic, no, de les intencions d'aquesta classificació, i els arquitectes ens deixen molt, a tothom, no, ens deixen molt tranquil·les les explicacions, no, les classificacions, perquè ja està, no, ja tenim el món controlat i ja no tenim res més que pensar. Es tracta de trobar el calaix adequat. Jo crec que, no dic empezar de nou, ja la força que té aquest programa que heu organitzat demostra la quantitat de coses que tenim que tornar a veure amb tota humilitat. Arrel d'un comentari que vam fer en el break del cafè, que amb una xerrada amb l'Assumpta, parlàvem del tema del dibuix, per exemple, no? Que veiem que normalment estem treballant moltes vegades amb dibuixos que ja estan fets i que donem per bons, no? Com quan fem dibuixos del Puig i Cadafal per analitzar edificis, no, del romànic o del gòtic, i arribem al lloc i ens trobem que d'això res, no? O que la realitat és molt diferent. Jo crec que aquí hi ha un tema que és fonamental, que és, i que el màster és gairebé ideològic. No podem dividir el treball de l'historiador del treball de l'arquitecte del treball de l'arqueòleg. Hem de treballar plegats. Els arquitectes no poden esperar que el topògraf els hi porti el dibuix fet de la masia. El dibuix és una eina de pensament, la selecció, no, sobretot que ara, no, perquè mai sí, anem una mica a la rastra, diguem-ne, dels esdeveniments tècnics, no? I doncs ens trobem que hi ha ofertes de làser, escàners i coses així, que són eines màgiques per analitzar masies. Diguem-ne, quan una masia es pot treballar molt bé en fotorectificació, una restitució, un treball de camp directe i sobre l'edifici. I això és un tema que, sobre el qual els arquitectes que intervenen sobre els edificis han de prendre consciència i participar. No és un tema que es pot dividir, no? Aixecar un edifici és començar a fer el projecte. Quan acabem l'aixecament tenim el 60% del projecte pensat i en certa manera resolt, no? Es tracta ja després de fer memòries i de fer les consultes necessàries, però aquest coneixement directe no s'ha de fugir. Nosaltres estem molt, molt en contra d'aquesta pseudo-sofisticació respecte a alguns temes, no? No dic que, no, de patrimoni de béns mobles i tal, on la utilització d'algunes eines així que semblen molt hipermodernes poden ser més o menys útils, o a nivell documental, o a nivell de fer pel·lícules o coses d'aquestes, però en lo que és la tasca de la restauració i l'estudi ho dubtaria. No sé si... Sí,
No, és que has començat un tema que després lligarà amb el que volíem, que després es podria quedar ell per lligar amb el tema que ve després, no? Isidre, potser, que ha començat a parlar de la restauració, tal, de tot sencer. Sí, per això, que acabin ells dos, ell es quedarà i llavors que pugi ell, no? I feu vosaltres dos, ara. Bé, bon dia a tothom. Bé, jo... ell ja ho he explicat qui és, no? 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 És el Joan Serra, que és el propietari, que té una masia en torre, que és considerada, no? Digue-ho tu. I sí. A veure què passa amb els propietaris que tenen aquestes masies. Cony, són parents, Torre Begura. Sí. Bé, jo bon dia a tothom, abans de res, doncs, una mica com ha dit l'assumpte, jo avui no vinc aquí a fer un dia una comunicació de gran excel·lència científica, diguem-ho així, o de recerca, sinó és mostrar una mica l'experiència com a propietaris, de, bueno, en el meu cas, i si jo m'he de definir, bueno, sovint me defineixo amb una paraula que potser no està en el diccionari català, que és masenc, i jo per mi masenc és una persona que ha nascut en un mas, jo vaig néixer en un mas, una persona que va créixer en un mas, queixa amb un mas vol dir no únicament les quatre parets, sinó vol dir doncs, participar en el que és activitats del mas, que és l'agricultura, vol dir participar de la ramaderia, anar a munyir vaques, viure al mig de ramats. Que vaig agafar l'opció de quedar-me a viure amb un mas, quedar-me a viure amb un mas no vol dir no únicament viure, sinó vol dir d'alguna manera intentar també donar continuïtat a allò que és inherent al mas, d'alguna manera, que és el territori que hi ha al costat, treballar els terrenys, no de la mateixa manera del meu pare, però sí intentar tenir els terrenys. I bé, aquesta, diguem-ne, seria una miqueta la meva presentació, ja dic una paraula que no està al diccionari, que jo dic masenc, seria així. Bé, aquí jo ara el que voldria és una mica el que és la nostra experiència com a propietari, i si voleu, no una experiència particular, sinó una mica més col·lectiva, d'un conjunt de persones que vivim en masos, en una zona molt concreta, el Baix Ter, Torroella de Montgrí, amb una zona que bé, qui poc o molt la conegui, ha sigut una zona molt canviant, amb una pressió urbanística, turística, és molt important, amb una pressió d'un altre tipus, si voleu, més proteccionista, en parts naturals també molt important, i en allà, entremig, estem uns quants, intentant defensar amb la nostra visió particular el que nosaltres creiem que ha sigut una mica tota la vida, la gent que han sigut de masos. Quan parlem de defensar masia, mas, jo penso que hem d'agafar la idea una miqueta més global. Quan parlem de masia, no es podem limitar amb una qüestió arquitectònica, que també és la part, la construcció, és també tota la part, l'activitat, sobretot vinculada a la masia, la part agrícola, la part ramadera que hi ha al voltant del mas, i són també les persones que hi viuen. Llavors, quines coses estem fent? Bueno, doncs, amb la qüestió arquitectònica, bueno, depèn una mica de tots, n'hi ha que tenim, no sé, dieu com vulgueu, la sort o la desgràcia de tindre una casa catalogada com un bé cultural d'interès nacional. Com totes les coses, té coses bones, té coses dolentes. Ens fan catàlegs de masies, se n'ha parlat, si voleu també podem parlar. Em sembla que en el catàleg de masies del municipi ja van presentar més al·legacions de les que hem fet a tota l'associació. Podem parlar, si voleu, per què. Defensar masies vol dir defensar el territori. Si voleu, el territori no de qualsevol manera, sinó aquell territori que deriva de les masies, que és un territori humanitzat, un territori de camps, un territori d'activitat agrícola. I aquest territori humanitzat, aquest medi rural, si voleu, no sempre és el mateix que s'imaginen determinada gent que sobre el territori, que moltes vegades més un territori més, si voleu, i em perdó la paraula urbanita, diguem-ne així, és més una idea d'una persona que ho va passar un cap de setmana. Bé, nosaltres intentem defensar que hi hagi camps, que els camps es treballin, intentem defensar que els camins que hi hagin serveixin anar sobretot al camp perquè aquesta activitat se mantingui. Intentem que, bueno, quatre usos, com pot ser el turístic, bueno, qui sigui, però sempre prioritzant els usos que han sigut propis, etc etc. I això també ho complementem amb el que nosaltres diem posar en valor el que tenim. I posar en valor el que tenim, ens ho fem, bueno,
una mica de la forma que sabem, perquè no som pas grans científics, però sí que intentem fer visites, que es pugui donar a conèixer el que tenim, en visites fetes pels mateixos propietaris, explicant les vivències, les llegendes que coneixem. Ho fem fent múltiples activitats, des d'exposicions de fotografies, etc, etc. Bé, aquesta és una mica la nostra iniciativa. Jo parlo d'aquí. Que vull comentar és, per exemple, si a l'hora de fer rehabilitacions o si heu de fer coses, canvis dins de la casa, si us és fàcil, si teniu problemes, però el fet de ser una casa catalogada... Bé, tota la gent que visquem en masies, ara diré una cosa que és molt evident, però vivim en un medi que se'n diu medi no urbanitzable. I amb això, només amb aquesta paraula, ja entendreu que vol dir que ens sortim de tot el normal d'urbanisme, i això vol dir problemes i més problemes. Si a més hi afegeixes que estàs en una masia catalogada, doncs vol dir que necessites més permisos i, si voleu, des de l'òptica del propietari, a vegades això vol dir també problemes. Viure en una masia és realment, des d'un punt de vista urbanístic, és afegir normalment moltes més dificultats, perquè moltes coses no estan previstes. En aquest sentit, el catàleg de masies ens pot ajudar, ens ajuda. El fet de ser una masia catalogada ens vol dir que tu no pots decidir què fas amb un determinat element, la qual cosa és bo, però això tampoc és sinònim del que s'imaginen els que poden dir-te si o no sigui el més adequat. Sempre, no sempre és sinònim. Bueno, podem parlar si voleu més. Que també havia de defensar tot el seu territori. Mirem d'acabar, acabarem una mica més tard perquè farem després el debat aquest, Isidre, i podem destinar-hi un quart, si acabem a 3:45 no passa res, per un quart més tard, no? Suposo. Bé, bon dia a tots i a totes. Jo no sóc expert en res, penso que tinc de dependre molt, però us volia explicar una experiència que hem dut a terme des de fa 12 anys, ja ho recordava, en el Toni López, que la Unió de Pagesos vam començar a portar conjuntament en el Col·legi d'Arquitectes de Catalunya, la demarcació de l'Ebre, el Consorci Mediambiental de les Terres d'Ebre, que és el CODE, els Consells Comarcals, i alguns filòlegs, pagesos molt preocupats del que ens estava passant en aquella època, fa una dotzena d'anys, una part que també ensenyaven els companys des dels masets de la persona del Delta i també de la Ribera d'Ebre, aquell espai que quedava del Baix Ebre i Montsià, que seria aquella plana. No? Nosaltres no donàvem compte que cada dia anaven desapareixent elements de la tipologia de construccions nostres, com eren masets, barraques, balones, cocós, i això a uns quants companys de la Unió ens feia un neguit. Vam trobar una cosa que mai ens arribem a arribar a pensar, que el Col·legi d'Arquitectes també pensava el mateix, però no ens coneixíem, no? I vam acabar creant una interacció, penso que ha sigut molt fructuosa, vam acabar catalogant vora 400 elements inventariats arreu d'aquestes dues comarques així més interiors, i això ha comportat que hi hagi una gent que hagi tingut, a partir de llavors, a partir d'aquesta recerca, doncs, quan han intentat rehabilitar alguna cosa, i si més no s'ha acabat una mica catalogant. No? Han posat en valor aquell patrimoni. Nosaltres pensem que moltes vegades hi ha un abans i un després de que comencéssim a treballar la Unió de Pagesos i el Col·legi d'Arquitectes, també els ajuntaments, no? En definitiva, acaben posant en valor i acaben dient: ei, escolta, que hi ha una gent que està preocupada. Tot arrenca d'una matinada que uns quants companys anàvem a arroplegar unes vaques a la Serra del Port, no el Parc Nacional, que és encara és Parc Natural, sortosament, i ens vam trobar de que hi havia un de nou, un caterpillar, amuntonant a un maset, en aquells masets humils que nosaltres tenim, amuntonant aquella casa i uns garrofers i unes oliveres per a fer una transformació agrària, perquè era el temps de que alguna gent de fora, en diner de doctors color, aquell diner que sol ser negre, havia comprat terrenys molt bé als pagesos, molt baratos als pagesos, estava fent la transformació agrària sense tindre en compte els elements constructius identitaris del nostre territori. I una mica era explicar-vos això, perquè és la presa de consciència d'una gent que només teníem les mans, però van trobar uns altres que ens van ajudar. Gràcies.